president de l'Ateneu, vicepresident, membres de la Junta, personalitats científiques presents i familiars del doctor Ramon Margalef. És un honor per la nostra entitat i per la secció d'Ecologia formar part del programa d'actes commemoratius del centenari del naixement de l'insigne ecòleg, limnòleg, oceanògraf i naturista. I naturalista, per favor. Net de pagesos de Capçanes, el Priorat esdevindrà l'ecòleg marí més influent des de Darwin, segons l'oceanògraf Paul Dayton, guanyador en el 2005 de la primera edició del Premi Ramon Margalef. Us he d'explicar breument que la nostra secció es va inaugurar el 4 de març del 2015 en aquesta mateixa sala amb una taula rodona sobre l'aportació del pensament ecologista en el projecte d'un estat propi, en el que va participar l'ecòleg Joan Domènec Ros, president de l'institució d'Institut d'Estudis Catalans. Des d'aquella data hem organitzat 50 actes relacionats amb diferents problemes ecològics globals i locals. I en tots ells, d'alguna manera, s'han produït referències directes o indirectes al llegat científic i ètic del que va ser el primer catedràtic d'ecologia de l'Estat espanyol, una personalitat científica universal que mereixia el Nobel, com ha dit Josep Pañuelas, Premi Ramon Margalef 2016, avui aquí també present. Una de les grans innovacions del doctor Margalef, segons el meu modest criteri, va ser aplicar la teoria de la informació a la naturalesa, a més del flux d'energia i del funcionament dels ecosistemes. La transdisciplinarietat de l'ecologia que ell defensava hauria de servir-nos avui com a mètode d'anàlisi per dissenyar la governança de la transició energètica i ecològica. La nostra secció intenta fer el pont entre ecologia científica i ecologia humana, entre ecologia i ecologisme. Alguns dels científics presents han participat en aquest diàleg avui inevitable entre ecologia i societat, entre ecologia i gestió del territori, relació no sempre respectada pels nostres governants, com acabem de veure recentment amb els nous projectes urbanístics de la Costa Brava o el greu retard que pateix Catalunya en la implantació de les energies renovables. Com a president de l'Associació Una Sola Terra, he de dir que alguns dels presents varen participar en els simposis internacionals i jornades que vàrem organitzar a partir de 1989, i concretament en el primer simposi celebrat al Museu de la Ciència, el 24 d'octubre del 1989, el doctor Margalef va acceptar presentar el famós ecologista Edward Goldsmith, fundador de la revista The Ecologist, un dels pensadors i activistes que més ha influït en l'ecologisme català. El doctor Margalef, que com acabem d'escoltar a l'entrevista de Josep Maria Espinàs, moltes vegades es sentia ecologista davant dels estralls, va dir en aquella ocasió: una funció positiva dels moviments ecologistes és facilitar la percepció comuna que existeix un límit superior a tot i estimular discretament les motivacions culturals per cercar el desitjable redreçament. La funció de l'ecòleg és, a partir de l'observació de la naturalesa, reconèixer els mecanismes físics i biològics en els sistemes globals, mentre que l'ecologista, intuint o recollint la percepció social dels possibles límits, definits de manera més o menys justificable, ha d'ajudar a generar motivacions o reaccions redreçadores. Va ser també en aquell simpòsim on l'industrial i empresari Pere Duran Farell, que va presentar Alexander King, cofundador del Club de Roma, va proposar una conspiració civil a favor d'un desenvolupament ecològic. Calen fórmules transversals de governança per restaurar i preservar l'entorn, una tasca immensa i complexa, va dir. Un recent manifest del Club de Roma de Barcelona, signat per més de 300 personalitats, entre les quals se troben alguns científics i personalitats aquí presents, ha reclamat als nostres governants un compromís per mitigar l'impacte del canvi climàtic i un procés democràtic i just per caminar cap a l'era solar. Margalef considerava l'home i les seves activitats econòmiques com a part de la biosfera. Estem convençuts que avui, davant els efectes devastadors que pot provocar el canvi climàtic i els milions de refugiats ecològics que generarà, el doctor Margalef seria solidari amb el moviment estudiantil Divendres pel Futur, que ha impulsat la jove activista sueca Greta Thunberg, i amb les manifestacions crítiques envers els governs organitzades durant la Cimera d'Acció Climàtica de Nova York. El darrer informe del grup intergovernamental d'experts sobre l'evolució del clima ens ha alarmat sobre els efectes devastadors de la pujada del nivell del mar. L'oceà aviat serà un paradís perdut, ha declarat la reconeguda oceanògrafa Sylvia Erle. I fa uns dies, en el baròmetre de salut de la biodiversitat,
com són les llistes vermelles de la Unió Internacional de la Conservació de la Naturalesa, se'ns diu que 454 espècies d'arbres europeus estan amenaçades d'extinció. I acabo. Permeteu-me insistir. L'emergència climàtica és el repte més gran de la història de la humanitat, tot i que ens temem que arribem tard a aturar-la. Mitigar-la, almenys, és un repte que els científics honestos i independents tindran un paper rellevant junt amb els consumidors i moviments socials. I ara us presentaré els membres de la taula rodona que ens donaran el seu testimoniatge sobre la tasca humana, científica i docent del doctor Margalef. El currículum acadèmic de tots elles i ells és tan extens que, si m'ho permeteu, els presentaré breument esmentant l'ordre d'intervenció, la seva professió acadèmica i l'institució on treballen. Cadascú tindrà uns 20 minuts, com hem pactat, i al final, si complim l'horari, podrem donar també breument la veu a ecòlegs i científics aquí presents. Començarà, doncs, Ramon Margalef Mir, biòleg, que ens donarà unes pinzellades de la biografia del seu pare que ajudaran a entendre la psicologia del científic. Seguidament, tindrà la paraula la Marta Estrada, biòloga de l'Institut de Ciències del Mar, del CSIC, que compartirà amb Jaume Terrades, catedràtic d'Ecologia, la seva visió de les aportacions científiques del doctor Margalef i de les seves idees sobre l'organització i funcionament de la biosfera. A continuació, donarem la paraula a Joan Martínez Alier, bioeconomista, catedràtic d'Economia i Història Econòmica de la Universitat Autònoma de Barcelona, que ens parlarà de la influència de l'ecologia de Margalef sobre el pensament econòmic actual. I, finalment, la científica més jove de la taula, Begoña Vendrell, biòloga i professora de l'Institut de Ciències del Mar, es referirà al llegat científic i docent del doctor Margalef per les actuals i futures generacions d'ecòlegs i científics. Té, doncs, amics i amigues, la paraula Ramon Margalef Mir. A veure, com... Vale. Cap problema? Vale. Bé, doncs, bon vespre a tothom. Moltes gràcies per... La veritat és que estic doblement agraït, primer com a fill, evidentment, i comprovar, doncs, veure les cares de molta gent coneguda, molta gent amiga que s'estimava el pare, i, per tant, això és un moment per poder jo expressar en nom de la família, doncs, aquesta sensació, no? I després, doncs, agraïment també de poder participar i poder compartir amb vosaltres quatre o cinc textos de Margalef. Margalef va escriure, el pare va escriure, digue Margalef o pare, o sigui que amb això serà indistint, però més enllà de moltes publicacions que molts de vosaltres, doncs, possiblement, doncs, heu llegit, el pare, doncs, clar, va deixar una quantitat de material escrit personal molt important. Ja sabem que hi ha moltes coses, doncs, que estan arxivades a la universitat, moltes coses de cartes amb científics, amb diversos personatges. Hi ha coses posades a la universitat, hi ha coses posades a l'Institut de Ciències del Mar, i llavors, clar, Morí va deixar una biblioteca tan increïblement extensa que encara que nosaltres, com els fills que nosaltres que hem conviscut amb ells, doncs, clar, tampoc no érem... Realment es van donar compte del volum i de la quantitat de coses que hi havia, doncs, un cop ell va traspassar. Jo ara aquests anys, jo fa poc que m'he jubilat, i estic una mica capbussant una mica, doncs, amb els documents que tenia escrits de tipus més personal, i el que avui, doncs, voldria mostrar-vos és res. Són quatre textos d'ells i alguna referència que estan extrets d'unes cartes que va escriure, doncs, el pare mentre festejava la mare. O sigui, ells es van conèixer a la carrera. Tenien 7 anys, això que ha sortit de l'Espinàs, que comentava, no?, que havia acabat la carrera 7 anys endarrerit, és l'edat que es portaven, doncs, amb la mare. I en acabar la carrera, doncs, van festejar. El que passa és que, clar, la mare estava a Mallorca i el pare, doncs, a Barcelona. I són 3 anys de correspondència, 3 anys de, vamos, de
d'unes històries epistolars fantàstiques que, a part d'explicar el dia a dia la feina que fa ell a la universitat, doncs hi ha un aspecte humà que és interessantíssim i voldria compartir amb vosaltres uns quants textos d'aquests. La primera fotografia, una mica, doncs, com veieu, seria el títol Les edats de Margalef. I ell, és curiós que ell reflexiona una miqueta també amb això, ja escriu amb un text és el següent, us el llegeixo, bueno, aneu llegint vosaltres també, però si un mira enrere, un veu tantes possibilitats abandonades, tantes noves branques tallades, tot just en néixer. La vida de cada dia consisteix en suprimir possibilitats i cristal·litzar els nostres fets en una estructura rígida que sembla quedarà allí inamovible. Ara tinc por de fer-me gran i entenimentat. He de procurar deixar sempre algunes estones per fantasiejar i sempre considerar i assegurir la vida, com si fos un riu, com si fos un primer dia de la vida. Clar, és que el concepte dels que heu estudiat, els que vosaltres coneixeu Margalef, és el concepte de la successió pur, però analitzat. Clar, ell és una persona molt analítica, ell ha sigut una persona molt analítica, clar, i s'analitzava la seva ment contínuament. Aquesta carta, bueno, és un fragment, però està també, veieu que aquí a la cantonada hi ha un dibuix del que estarà a l'institut, perquè és el moment en què encara s'estan dissenyant els plànols del que serà l'Institut d'Investigacions Pesqueres. Li explica a la Maria com serà, és pràcticament idèntic, no?, al que va ser a l'edifici. Ara em ve al cap una cosa, referent a això de l'escriptura, que us heu fixat que l'Espinàs li preguntava: vostè no ha escrit una novel·la? I el pare fa una mica el despistat, però sí que va escriure un conte, i va ser quan ell es va operar de catarates, i clar, a la clínica Barraquer, i en l'època que operava, en aquella època que operava amb catarates, era una operació que havies de fer una convalescència de 5 dies a l'hospital. I clar, 5 dies sense poder llegir, sense poder fer res, doncs va cridar a una de les seves filles que li portés un caset, i en unes hores determinades, doncs, ell anava dictant un conte. I és un conte futurista, perquè explica, doncs, que la finalitat, hi haurà un cataclisme al 2050 aproximadament, i que, bé, la humanitat fuig de la Terra i va buscar un planeta que se'n diu el planeta de la pau cristal·lina, i ell fa un assaig imaginant-se com podria ser un planeta format per un sol tipus d'organisme, o sigui, en contraposició a la Terra, que la vida està subdividida en organismes diferents, doncs ell imagina un sol organisme en el planeta. Bueno, això era una cosa que després he pensat, mira, això ho diré quan em toqui parlar. Una mica les presentacions que han comentat, pels que no coneixeu una mica els orígens, a dalt de tot són els avis de Margalef, en Francesc Margalef i Pinyol i l'Assumpte d'ell Marquès. El Francesc, que era de Capçanes, evidentment, ell era el pagès, era fill de pagesos bastant rics de Capçanes, tenien casa al poble i tenien una masia també a les afores amb els camps de vinya, i es va casar amb Assumpte d'ell Marquès, que era filla de Falset. Ella era filla, l'Assumpta era filla d'un mestre de cases, o sigui, era també una família bastant potent, bé, benestant de l'època, i clar, totes dos tenen 4 fills, tenen 3 dones que queden fadrines, i el Ramon, que seria l'hereu i que hauria de portar, doncs, la finca de vinya, diguem-ne, no? Totes dos, amb el tema de la filoxera, venen les terres, les malvenen. Actualment les terres, em vaig assabentar, pertanyen a la família Barceló, que fabriquen, bueno, tenen celler, i venen, tenen la seva producció
de vi. Vaig estar parlant amb un net, m'està explicant algunes anècdotes de la sortida dels Margalef de Capçanes. Bé, en Ramon Margalef Adell arriben a Barcelona aproximadament als 18 anys. Llavors es casa amb la Vicenta López Viu. Aquesta noia, que és la mare de Margalef, la mare de Margalef era nascuda a Almodèver, d'origen molt modest, va quedar orfa de molt petita i el pare les va separar, eren dues germanes, i el pare, doncs, una filla la va enviar a Galícia i es va criar a Galícia, i l'altra germana, eren dues germanes, va anar a Barcelona a servir a casa del doctor Andreu. La petita, la Vicenta, quan va ser ja una mica gran, la van enviar cap a Barcelona. I, per tant, l'educació que va rebre, que era molt freqüent a les famílies humils, l'educació que va rebre la Vicenta era molt, o sigui, molt elemental. No així l'Assumpta, o sigui, l'Assumpta, l'àvia, sí que era una persona molt instruïda, llegir, li agradava molt llegir, tenia una certa cultura. I bé, el Ramon neix el 1919. En aquell moment ells estan instal·lats en el carrer Diputació 111. Es veu que econòmicament la cosa no anava bé, es traslladen al barri de la Ribera. Llavors en Ramon i la Vicenta, doncs, es crien pràcticament les primeres edats de la infància, es crien al barri de la Ribera. I quan el pare, en Ramon Margalef Adell, doncs, prospera una miqueta més econòmicament, tota la família es compren una torreta a Gràcia i es traslladen al carrer Encarnació d'aquí de Gràcia. Aquesta és una mica la síntesi, no, dels esdeveniments de l'origen del Margalef aquí a Barcelona. Aquí us he posat aquí una mica uns referents de Margalef. La fotografia dalt de tot, de l'esquerra, és el carrer Sant Pere més alt. La fotografia és més antiga, és anterior a el que devia ser, però bueno, no massa anys de diferència. Són els primers anys de la seva vida que passa al barri de la Ribera. I després la fotografia del mig és aproximadament cap als anys 1930, és el barri de Gràcia, i veieu aquesta finca amb aquest mur. Ell explica, en les seves memòries, explica, doncs, el moment en què la Junta, o sigui, es tira el mur aquest i salten, amb els seus amics salten a dintre, i bueno, es troben allí un camp per poder anar a recol·lectar insectes, papallones i animals de tot tipus. L'altre referent, doncs, el Patufet. Era la revista que entrava a casa, que gràcies a la revista ell diu que, bueno, va aprendre un català prou correcte, i sempre té molta anomenada pel Patufet. Era un fan del Junceda, era un dels il·lustradors de la revista, bueno, del Cucut, del Patufet, d'altres revistes, i de les aventures. Aquí també he posat uns dibuixos d'alguns llibres que ell, doncs, tenia, i molts de la seva generació, els llibres de Juli Vernes, de Robinson Crusoe, les de Folky Torres, etc. I a baix de tot us he posat els dos primers llibres que ell adquireix, i de tal manera que comença a iniciar la seva biblioteca sobre material científic, sobre la biologia. Ell tenia el costum de cada llibre que adquiria, doncs, posava, el signava, evidentment, posava la data, i de quan en quan escrivia algun comentari, o en fi. I els dos primers, té una biblioteca d'aproximadament uns 3.500 volums, Clar, és interessant perquè, després ja veureu, és interessant perquè hi ha una petita informació, i cada un hi posa una miqueta, hi posa el lloc on està comprat. O sigui, a partir d'aquests 3.500 volums hem pogut fer una mica de registre dels viatges
dels viatges doncs, per tot el món. El cert és que els dos primers llibres que té, que estan signats de l'any 1935, o sigui, ell tenia 16 anys, és una guia de papallones i orugues, que és una adaptació d'una guia alemana, però és una adaptació al català de l'Ignasi de Sagarra. I l'altre llibre, aquest, l'Aquari d'Aigua Dolça, que de fet, d'en Maluquer, que de fet és com una, ja és una petita guia, ja és un petit manual de limnologia on hi figuren totes les localitats que Margalef doncs, visitarà amb el seu amic Josep Maria Mercè. En aquesta època, ell, l'any 35, ja està matriculat a l'Escola de Comerç i funda, bueno, amb altres amics que van amb ell a la classe, forma un petit grup de tres que estan molt aficionats doncs, a la natura i comença ell a investigar, aquest grupet, comença a investigar coses de l'entorn natural. I una de les coses que he sabut que fa és escriure tot el que veuen. O sigui, si fan una excursió per Barcelona doncs amb unes fonts a recollir o van a recollir papallones, tal, ell fa sempre un informe, fa els dibuixos, de tal manera que des de l'any 35, aproximadament, des de l'any 35, ell conserva unes llibretes escrites a mà amb totes les observacions des de les fonts de Barcelona, en fi, algunes excursions que fan al Prat de Llobregat, etc. O sigui que és un treball realment realment bonic. Això ja és, aquesta foto familiar ja és al carrer Encarnació. Hem dit que havia estat passant la seva primera infantesa, havia estat en el barri de la Ribera, al carrer Victòria, cantonada Sant Pere Més Alt, i en canvi al carrer Encarnació tenen una petita torreta amb un jardí que el seu pare li construeix una bassa o un bassí que es convertirà en el laboratori d'hidrobiologia. O sigui que ell en les seves notetes, en els seus escrits, sempre parla del laboratori d'hidrobiologia, el no sé què, llavors és la seva bassa. I allí, ja de molt jove, ja fa els seus experiments, perquè va recollir mostres a les fonts de Montjuïc, al Paruell, on sigui, i llavors va introduint les mostres dins del bací i observa al llarg dels dies com les poblacions d'organismes van canviant. O sigui, ja comença a fer els seus estudis, això que arriba a ser amb ell una cosa obsessiva, l'estudi de les successions ecològiques, doncs ja les comença a estudiar en el seu bací. D'esquerra a dreta doncs, està el seu pare, el Ramon Margalef Adell, la seva germana Vicenta, en Ramon Margalef, la seva mare, Vicenta López, i una tieta, la germana del pare, que creiem que possiblement és la Francisca. De les tres. Falta dos germanes més i falta l'àvia aquí. Clar, us imagineu, el Margalef va viure en un món molt femení, de sempre, perquè o sigui, estaven tota la família completa, era tot el pack, o sigui, era el matrimoni amb l'àvia i amb les tres germanes. L'àvia va morir el 1916. I, bueno, l'altra cosa, aquí aquesta fotografia és una fotografia del microscopi que ell es construeix, calculem que comença a fer-se l'aparell, clar, fixeu aquella fotografia de l'any 35, no sé si aquesta, a mi cap, hi ha el dubte de si aquesta fotografia realment és amb aquest microscopi o amb una lent, amb un microscopi més senzill que tenia, no sé si és exactament el mateix, però sí que la seva idea de construir-se el microscopi neix l'any 35 i la veritat és que acaba doncs construint aquesta peça que veieu aquí, amb peces soldades, actualment està en dipòsit a la Universitat de Barcelona, custodiat pel Departament d'Histologia de la Universitat. I amb aquest microscopi doncs, ell va estar treballant, va estar fent totes les observacions que figuren doncs, en la seva acta hidrobiològica. Això, penseu que això és de l'any 37, o sigui, ell tenia 18 anys, doncs
aquí comença, aquest és el primer número, va començar primer amb la Societat Catalana de Biologia, no sé què, bueno, llavors quan ja es dedica a l'aigua dolça, crea l'acta hidrobiològica, que és específica, i ja es dedica doncs, a estudiar els organismes que hi ha a dintre de l'aigua i comença amb la seva bassa, doncs, explica el que és el plàncton, el que és el plàncton, el bentos, tot això. Ell, a les seves memòries, fa una mica de reflexió, que us llegeixo aquesta carta de l'any 51. Ahir mirava una sèrie de notes i observacions sobre animalets fetes durant el temps de la guerra. I tot repassant-les, se'm feia viu l'esperit del moment en què les vaig escriure. Era per mi un consol l'observació directa de la naturalesa. Aquells dies que arribava cansat de fer la instrucció al matí i davant la perspectiva d'ésser enviat al front el dia menys pensat. Dia que arribà. Entre violències, inquietuds, nutrició deficient, això era un sedant. De la mateixa manera que aleshores i en el front o en el servei, o era mirar els estels, sempre iguals, garantia d'una realitat més fonda que la maror i el vertigen de les passions i dels sofriments humans. Clar, això li explica la Maria. I a dalt he posat també unes quantes pàgines dels seus treballets. Això ho passo molt ràpid, però és només perquè siguem conscients de l'època que està visquent Margalef i que ha viscut la seva família. O sigui, el 1900, la sortida escopetejats de, quasi escopetejats de Capçanes amb el ferrocarril, i llavors tota la història, la dictadura de Primo de Rivera, en fi, el cop d'estat, la mobilització, els bombardejos, etc. O sigui que la veritat és una vida i la seva família doncs, molt dura. I diu, continua això, són les memòries de 2003. Acabades les guerres veïnals, la meva vida va donar un tomb, ja que ocorregueren esdeveniments extraordinaris per a mi, que la capgiraren en sentit positiu. Encara no surto de la meva sorpresa davant el cúmul de condicions favorables que se m'oferiren com un do extraordinari de la providència. I la veritat és que ell es va trobar després de la guerra. Jo aquí li he dedicat el nom de prohomenia, és a dir, el conjunt de prohòmens que una mica doncs, van col·laborar doncs, a que Margalef doncs, entrés en els cercles de la ciència. No? Evidentment que falten tots els seus contemporanis, perquè és immensa les relacions que tenia Margalef, però he intentat posar aquí uns quants que han anat sortint a les cartes que ell té, que ell anava escrivint. Amb Pius Foniquet, en Carl Faust, en el Toni Bolós, en Francesc Espanyol, en Francisco García del Cid. Clar, possiblement un dels més que cal ressenyar és en García del Cid, perquè és el que li va proporcionar la beca, que després va fer possible que deixés el treball a la Mutua de Seguros. Però, clar, ell tots amb els botànics tenia moltíssima relació. Amb en Francesc Espanyol, també perquè ell formava part de... Ell era soci del Club Muntanyenc Barcelonès i allí doncs, va conèixer en Francesc Espanyol, que estava a la secció d'entomologia del museu, etc. En Miquel Massotí Alzamora, a Mallorca, ell coneix el Guillem Colom. Clar, ell, desgraciadament, quan acaba tot el servei, l'envien... encara una pròrroga a fer una part de servei a Mallorca. Però, clar, ell aprofita, tots els moments els aprofita. Llavors, ell coneix en Miquel Massotí, coneix en Guillem Colom, amb els quals doncs, col·laborarà després de forma important. En Brown Blanquet, amb tot el tema de la fitosociologia. En Sidney Galler, que és un personatge americà, cap als anys 60 es va presentar doncs aquí a Barcelona i li va proporcionar un transport gratuït per anar per tot el món, pràcticament. En l'hermano Ginés, que coneix a Califòrnia i a través d'ell doncs, va anirà a treballar a l'illa de Margarita i d'allí sortirà un treball importantíssim de biologia marina de les Antilles. I he posat aquí el Hutchinson, perquè potser pel pare era com una mena de Crist, com una mena de Sant Crist,
que li tenia una devoció extraordinària. No? I segur que m'ha deixat molts personatges perquè a casa guardem el llibre de direccions i bueno, són centenars d'adreces de tot el món, que és impressionant. I ja vaig acabant. Aquesta és una carta de... que és, bueno, és curiosa, si més no. No sé si intenta fer-li una mica la pilota a la mare, no sé. Bueno, jo crec que potser es deu a aquesta coincidència del meu engrescament per la hidrobiologia i moments difícils de la meva vida, perquè vaig agafat... I jo crec que potser es deu a aquesta coincidència del meu engrescament per la hidrobiologia i moments difícils de la meva vida, perquè vaig agafar tanta passió per aquells estudis, que en certa manera venien a ser una amiga i consoladora. Deixaven d'ésser una cosa abstracta, un estudi imposat, per adquirir gairebé qualitat humana i fins femenina, perquè realment la ciència és femenina. Sap coquetejar, sempre t'ensenya raconets nous i dintre d'ella et sents com perdut dins una cosa més vasta que tu mateix. Per ara no estiguis gelosa de les algues i dels crustacis, perquè elles absorbeixen solament una part de l'impuls vital. Les parts millors d'aquest, que necessita qualitat d'ànima humana, estaven guardades i són i seran totes per tu. La veritat és que és molt simpàtic. Llavors, allò que us deia dels llibres, de les anotacions que posa comprat a tal lloc, doncs això és un resum, perquè no hi caben tants punts, però veieu que hi ha tots països catalans estan molt ben representats, des de l'Alguer fins a Guàrdia Mar i el Rosselló, tots els països catalans estan. Bona part d'Espanya, la part de Castella està una mica buida, però llavors surt de França, a Anglaterra va anar-hi molt, a Suïssa, a Àustria, bueno, que us hagi dit el que coneixeu a Margalef, doncs tots els llocs que va estar. I a Amèrica no era estrany que, això normalment als estius, comencés un viatge, començava al Canadà o començava a Seattle, i anava baixant, perquè anava empalmant els congressos amb conferències i tal, i acabava Tucumán a Argentina. O sigui que això era bastant freqüent. I era la cosa que li donava doncs vidilla al pare. I acabo reflexionant una mica amb totes les seves... amb l'ho viscut la família. Jo sóc d'aquest paràgraf de la biosfera. Els canvis catastròfics en la biosfera posen les poblacions en una mena d'experiment de caiguda lliure i solen donar algunes oportunitats per provar coses noves que de vegades poden sortir bé. Ara la humanitat encara l'aventura i el risc d'anticipar el canvi climàtic i el de sobreviure a aquest canvi sense migracions extensives ni pèrdues generalitzades. O sigui que és per pensar-hi, no? I finalment, doncs, us poso el trosset que ell acaba les seves memòries. Diu, la mateixa caducitat de la vida individual no fa tan indispensable emmotllar-se les novetats que porta el temps que passa i permet contemplar, amb una pau d'arrel metafísica, potser, la manera com un home pot aproximar-se a la mort, no pas amb iracúndia, sinó amb la satisfacció d'haver fruït d'un episodi universal i apassionant, especialment si un ha tingut la sort de viure en un entorn familiar ric en amor i mai faltat d'estímuls. Moltes gràcies.
treure't això? Sí, vull posar-ho també de complet. Però des d'arriba la primera. Bé, bona tarda. Jo també volia agrair a l'Ateneu l'organització d'aquest acte que ens dona l'oportunitat de recordar el doctor Margalef. Bé, com han sentit, el doctor Margalef va ser sobretot conegut internacionalment per les seves contribucions a l'ecologia teòrica. Però aquestes contribucions, com poden copsar d'aquesta magnífica entrevista, que dona una imatge molt, molt propera i molt viva del que pensava, es basaven en una meticulosa observació de la natura i entusiasta. I jo el que faré ara és presentar algunes pinzellades de les contribucions més naturalistes del doctor Margalef. Altres persones que intervendran després parlaran d'aspectes més teòrics i d'aspectes més relacionats, crec, amb l'ecologia humana. Com ja s'ha dit abans, pel doctor Margalef l'home no era un espectador sinó una part de la biosfera, que era una visió realment innovadora en aquell temps. També he de dir que és molt difícil classificar el que feia les coses, el tipus de coses que feia el doctor Margalef, perquè tot en el fons, en el seu pensament, formava un tot integrat. I del com han pogut sentir també en la seva entrevista. No? Llavors, doncs, jo senzillament passaré alguns aspectes, sobretot relacionats amb la ciència del mar. Bé, aquí repasso, segueixo una mica el fil que ha deixat el Ramon, fill, i repasso una gran part de la seva activitat científica, sobretot la relacionada amb l'oceanografia. Ell, la seva primera passió va ser les aigües dolces, la limnologia, la va conservar tota la vida. Quan va entrar a l'Institut, el que llavors era l'Institut d'Investigacions Pesqueres, que ja venia d'una secció de l'Institut de Biologia Aplicada, dirigit pel doctor García del Cid, es va dedicar a la ciència marina. I aquí són els anys, va ser inclús director, quan el doctor García del Cid va morir tràgicament en un accident, va ser director 2 anys, després va ser a ser catedràtic. I bé, durant tot aquest temps, doncs va tenir, bueno, tota la seva carrera, són centenars d'entre 500 i 600 articles que va publicar, bastants llibres, alguns d'ells tenen aquí, per exemple, la limnologia i l'ecologia, entre 700 i 800 pàgines cada un, i molts d'altres més petits, no? Aquí, senzillament, jo quasi no ho veig, però he llistat alguns aspectes que han pogut també sentir en l'entrevista i que ha comentat el senyor Vilanova també abans. Oi? Això de pensar amb les mans és un títol d'un article de Ramon Folch i també descriu d'una manera la seva habilitat manual, que moltes vegades no és fàcil de trobar reunida amb altres qualitats. Aquí tenen també unes frases relacionades amb com veia la recerca i com veia la seva contribució un cop va començar a fer ciències ara, l'oceanografia i la limnologia. És la frase de baix, dos reialmes i el tenir dos potes, una pota en cada un d'ells, donava una visió comparada que també va estendre a l'ecologia terrestre, encara que ell directament hi va treballar menys que amb altres aspectes. Bé, això, el que presento aquí, són perquè vegin, va fer dotzenes o centenars de treballs a tota mena d'excursió, o sigui, com ja han sentit, no? Ja amb el Ramon, cada vegada que viatjava, el llac aquest, la font aquella, la bassa aquesta, les llagunes de la Manxa, no sé què, les de Mallorca, les de Valladolid, les de allà on fos, doncs ell, pel colador o el que fos, dedicava a recollir organismes i d'escriure. I això són dibuixos d'ell. En aquest concret, perquè no em puc estendre gaire, si no, no acabaríem, aquest és sobre les aigües dolces d'Andorra. Sobre les aigües dolces d'Andorra i descriu 412 formes de microalgues i 20 d'animalets, d'entomostracis. Com aquests hi ha dotzenes i tot això són dibuixos d'ell. Però això és de l'any 49. Mentre ell estava, perquè esclar, en general l'estat espanyol, Catalunya també, venien d'una pobra situació en quant a coneixement dels organismes que hi havia. De fet, encara la flora ibèrica encara s'està publicant, per exemple. Encara no sé, penso on ha sortit l'últim volum. I s'havia de fer, sí que hi havia algun treballet, però s'havia de bastir la base del que tenim per poder fer després més generalitzacions, que era per en Margalef el que d'alguna manera
ell s'havia d'estudiar el món, vull dir, veure-ho, però això servia per fer-se unes idees que nodrien la imaginació i que il·luminaven el camí a seguir, segons ell mateix deia. Bé, al mateix temps que estava estudiant quívia, estava estudiant les relacions entre tots aquests organismes. Això ja entrem a l'ecologia, per dir-ho així. Però aquí pensin, per exemple, aquí tenen rotífers, que és aquest d'aquí dalt, tenen les dàfnies, tenen copèpods, tenen diatomees, tenen larves d'insectes, en fi, i això és només un dels molts treballs que va publicar sobre temes d'aquests. Bé, quan comença la dedicació també al mar, han sentit, han vist en la promia, o no sé quantos, hi havia el Miquel Massutí, amb el Miquel Massutí, que va morir relativament, suposo que devia morir relativament jove, doncs va fer ja en els anys 50 una introducció al fitoplàncton marino que va ser d'alguna manera la que ens va acompanyar durant... Jo vaig fer la tesi amb el doctor Margalef, la que ens va acompanyar els primers anys, bueno, els anys aquells, oi? Perquè tampoc no, eren, no hi havia gaires claus accessibles. I aquí tenen, vegin l'habilitat també, dos pàgines extretes d'aquest llibre, no? Que és bastant, hi ha organismes, hi ha fitoplàncton i zooplàncton, el zooplàncton l'ha fet el Massutí. Això d'aquí l'he posat, com a curiositat, Margalef va descriure diverses espècies, però vegin el seu sentit de l'humor. Això és una dinoflagel·lada, que és d'aquest grup d'aquí, això són uns apèndics, està, normalment l'hauríem posat a dreta, i em va dir Cerato peridirium ye, perquè li recordava una noia amb minifaldilla, oi? Si això està de costat, però si el veuen dret. Ara, amb els canvis de nomenclatura actuals, em penso que ara li diuen Cerato peridirium margalefi. Però bé, és una de les espècies que va descriure i veuen el seu peculiar sentit de l'humor. Bé, no es va, evidentment, no es queda... Clar, les visites als llacs i bases moltes vegades eren d'alguna manera de curt termini, però a la que vam poder doncs, anar seguint cossos d'aigua, com per exemple això és una estació davant de Barcelona, doncs ja es van muntar mostratges sistemàtics cada mes en general, a base de generalment vaixells de pesca llogats. De la foto anterior he recordat de dir el Cornide de Saavedra, que va ser el primer vaixell oceanogràfic de l'estat espanyol, que realment oceanogràfic, es va posar en servei l'any 71. Durant tot aquell temps, doncs, tot el que es feia com es podia. No? I, bueno, doncs aquí tenim un cicle, això és les cèl·lules de fitoplàncton, amb un cicle estacional, això és juliol, agost, fins al juny de l'any següent, hi ha uns volums... Bé, ella se n'adona, i això ja era conegut en general, que hi ha una repetició, com passa amb les plantes de terra. En un moment donat creixen les flors, no sé què, els fruits, tal. Però ja de seguida es va interessar pels patrons, l'heterogeneïtat. L'aigua nosaltres la podem veure de lluny molt homogènia, però no ho és. Després hi tornarem a aquest tema. I ja va inventar maneres, això és la Ria de Vigo, l'aigua, maneres de representar a base de mostres i veure com relacionaven entre elles la diferència entre mostres molt properes. Aquí, però això són organitzacions, l'espai i el temps. Aquí, per exemple, tenim una estació de la costa llevantina, no recordo si era Barcelona o Castelló, però bé, això són anys. Les fluctuacions, ara hi ha tant interès en aquest tema, aquesta sèrie, malauradament, no es va continuar, aquí es va tallar, però hauria estat una sèrie molt interessant de veure com ha evolucionat ara. Doncs, els canvis de variables que hi ha, una sèrie de variables, aquesta és la temperatura. No? O sigui, aquest any, per exemple, va ser més calent que aquest va ser relativament fred, etc. I també el seu interès, això torna a ser dades de la Ria de Vigo, això són els mesos, de gent, bueno, en fi, 6 mesos i 6 mesos, on posa ja la producció, jo ja no m'hi ficaré, és la mesura de carboni orgànic, diríem, de carboni orgànic que produeixen les algues, produït, d'agitació, una mesura que es va inventar d'agitació de l'aigua, i això ho recordin perquè després parlaré de turbulència, i la discontinuïtat entre les mostres de plàncton d'una a l'altra. O sigui, si aquest pic és molt alt, aquesta mostra s'assemblava a la següent, si es baix no s'assemblava. I veuen que ja hi ha un cert paral·lelisme. Això vol representar el seu interès per l'heterogeneïtat. Això que hem dit, en aquesta època també totes aquestes idees les volia provar d'alguna manera doncs, amb models físics. I aquests són models que va fer construir, no m'hi puc entretenir perquè si no trigaria molt, jo mateixa, part de la meva tesi va ser treballar amb un model, amb una mena de
placa amb agar-agar que tenia com 5 centímetres per 15 centímetres i mostrejar allà a sobre. Bé, en tot cas, això era un tub, una canonà, un tub de plàstic, suposo que feia voltes i així doncs, tenia molts metres en un espai petit. Entrava l'aigua per un costat, l'aigua amb el cultiu, o per dalt, l'aigua amb el cultiu, estava il·luminat, i això era una manera de posar en un espai reduït una successió. El que passa, el que passava amb tot això, i és un tema que el doctor Marlef em donava moltes voltes, és que la vida tenia els seus invents i s'enganxava a les parets. El plàncton s'enganxava a les parets i diríem que impedia treure'n conclusions molt quantitatives. Això forma part del pensar amb les mans que deia el Ramon Folc. I això són comparació, ja molt aviat ja s'interessa el tema de l'energia, la influència de l'energia externa. Nosaltres, per exemple, ens mantenim biològicament a base de menjar, unes 2.000 calories per dia, o més ara, no? Però tot això està basat en un munt d'energia, de la que es necessita per cultivar el que mengem, la que es necessita per l'aire condicionat, la que necessitem els autobusos que agafem quan ens movem, o sigui, gastem energia interna i externa. El plàncton fa igual, o tothom fa això. L'energia externa en el mar, aquí que hi ha el plàncton, creix i acaba els nutrients, acaba el fòsfor, per exemple, aquí el tenen, perquè aquest plàncton que té llum però acaba els nutrients, torni a tenir nutrients i de que l'aigua es barregi, energia externa del vent, de les corrents, perquè es barregi l'aigua. En el bosc, a terra, també, de l'evapotranspiració, i no m'hi entendré, no m'hi estendré perquè si no no acabaríem. Això és un dibuix ja del mercat de l'any 80, que ha recopilat de dades, aquí tenen fitoplàncton, energia externa, el fitoplàncton és l'energia externa dels corrents i del moviment de l'aigua. En l'agricultura, doncs, la gasolina, els tractors, etc. No? Doncs vol dir que per augmentar la producció, que és aquest eix d'aquí, necessitem augmentar l'energia que hi posem. Això vol dir que, a lo millor, això ho sabrà l'altre, des del punt de vista d'eficiència energètica, a lo millor és més eficient un senyor neandertal, o bueno, un senyor que avant, que no pas un sistema dels nostres d'ara. Ara, això, fixin, això és de l'any 2011, doncs era el GDP per càpita, i l'ús d'energia. No ens escapem del tema aquest. No continuaré. Però aquesta mateixa idea s'aplica als oceans. Les zones més riques en clorofil dels oceans són les zones d'aflorament. Al nord-est d'Àfrica, aquí és on van començar els estudis amb el Cornide de Saavedra, les veritables campanyes oceanogràfiques, que el doctor Merlet va dirigir moltes. És Perú, l'anxoveta. Què són aquestes? Aquestes zones coincideixen, com que puja aigua freda, coincideixen amb zones en què el mar s'escalfa perquè puja aigua freda. Si es fa un mapa, això és tret, aquestes línies són tretes d'un mapa de distribució de calor, no? De calor, de transferència de calor. Doncs coincideixen les àrees d'aflorament, podíem fer un mapa físic i deduir d'aquí on hi ha producció. Per què? Perquè les zones de producció marina globalment coincideixen amb zones que l'aigua fonda puja, hi ha una energia, de la circulació la puja i es pot registrar pels canvis de calor. Un altre tema que va ser, diríem que va inspirar el doctor, quan parlem de moviment de l'aigua, doncs l'aigua té uns moviments laminars, això és vent, però seria, amb aigua seria similar, ha posat túnel de vent, no sé si és vent o aigua, però bé, ja Leonardo da Vinci ja s'interessava pels moviments turbulents de l'aigua, no? Doncs, els medis aquàtics i a l'aire doncs, tenen turbulència a tots els nivells. Això està fet de fotos de satèl·lit de la temperatura del Mediterrani, de clorofila, ja veuen vostè l'estructura aquesta caòtica de taques i però a totes multiescalar que tenen, i si anéssim a escales més petites també ho trobaríem. Bé, aquest tema va inspirar molt el doctor Margalef i aquí tenen un dibuix seu, per exemple, parlant, perquè, de la intensitat de l'energia, per dir-ho així, i clar, si posem massa energia potser cremem una cosa, si en posem poca, doncs potser tenim la funció de la fotosíntesi, no? Bueno, i aquí tenim el plàncton. I una de les idees que va tenir va ser, doncs, pensant en això, realment podem descriure la selecció en la natura de formes biològiques de tipus de plàncton, no? Quan vostès abans els han vist uns dibuixos, uns que eren més aviat com caixetes i uns que eren més aviat diferents grups, en funció
de la turbulència de l'energia externa, del moviment de l'aigua i de la disponibilitat de nutrients. Aquest esquema, aquí tenim un tipus de, són tipus de plancton, de fitoplàncton, diatomees, que ens hi ha turbulència perquè no es poden moure per si mateixes, aquests tenen flagells i es poden moure, això és la successió, que no em podré estendre, però que és la successió típica dels mars temperats, i això se'n va dir, ell no em va dir mandala, tinc entès que aquest nom el va inventar un amic seu. Mandala és una representació del món i això és una representació del món planctònic, però no va ser el doctor Marlès que es va autodonar aquest, diríem, aquest honor, no va ser un amic seu, però aquest nom ha fet fortuna i aquest treball és un dels més citats. Aquest mandala ha estat una font d'inspiració que continua en temes d'oceanografia. Com, això és, per exemple, un estudi del nord-oest d'Àfrica. I aquí veu que això és un estudi estadístic, però les espècies que van juntes són les que s'assemblen els llocs on es troben a la natura. Aquí les diatomees, va dir que aquestes són mostres que eren tretes d'una determinada... O sigui, aquest tipus de mostres estaven totes agrupades a la zona més turbulenta, dinoflagelades i cocolitoferals, que una mica reprodueix... O sigui, podem realment... Aquí, si pugem a nivells més superiors de pensament, per exemple, intensitat d'energia, sí que podem fer certes prediccions de què trobarem a la natura. Això és una versió del mandala que és acabada de publicar. En aquí, el mandala del doctor Margalef, que no m'hi he pogut extendre, hi ha un munt d'organismes, el que en diem picoplàncton, menors de 2 micres al mar, que en Margalef n'era conscient i maldava per poder-los estudiar, però no teníem els mètodes. Ara els tenim. Cianobacteris, Proclorococcus, fa uns anys el doctor Schissel va tenir el premi i ha estudiat Proclorococcus. Són aquest grup d'aquí. Bé, en tot cas, això és una versió de l'any 19 que dona la raó, o d'alguna manera, el mandala de Margalef, que tenen les dinoflagelades, aquí les diatomees, aquí hi ha uns casos especials, i aquí això ja està basat en mesures de turbulència de debò, de dissipació d'energia turbulenta, i mesures de disponibilitat de nutrients. O sigui, bueno, això, hi ha un tema que en diem la paradoxa del plàncton, i és que va formular Hutchinson, i era com és que en un medi tan homogeni com l'aigua, resulta que les espècies no competeixen i s'exclouen. Hi ha unes explicacions que ja han sortit en la conversa, l'equilibri ecològic, això no està mai en equilibri. Però l'altre tema és que l'aigua és un sistema estructurat per la turbulència, precisament. I quan veiem, i això és un tema, això és un dibuix del doctor Margalef, quan veiem, per exemple, aquests tipus, això són diatomees, això són dinoflagelades, la turbulència s'estructura amb remolins de diferents mides. Doncs és molt possible, i de fet experiments posteriors han confirmat això, que aquestes formes, això són cadenes de cèl·lules, interaccionen en diferents mides de turbulència i en el fons l'aigua, encara que no ho sembli, és un element molt més estructurat del que aparentment podria semblar. Llavors, aquests organismes seleccionen el seu nitxo ecològic dins d'un ambient que és molt més heterogeni del que aparentment sembla. I ha vist mètodes moderns, doncs ja, per exemple, ja han fet veure lo important que és, doncs, això són traces de turbulència d'un copèpod, d'un copèpod que s'escapa, que està fet amb un sistema per visualitzar-ho. Aquestes traces, doncs, els organismes del plàncton tenen maneres de captar aquests moviments de l'aigua. Poden servir a un copèpod, això és un animalet, per buscar algues, poden servir a una femella o un mascle per perseguir-se, poden servir a un depredador, o sigui, els senyals, la interacció a petita escala de la turbulència és molt important en la vida del plàncton. I això són models en què, per exemple, la interacció entre algues que neden i turbulència fa que es formin raïms, no clústers, en diuen. Bé, tot això són treballs que van sortir de la inspiració, perquè, de fet, és un tema que vam començar també al nostre institut per inspiració del doctor Margalef. I aquí només presento, perquè suposo que en parlarà el doctor Terrades, clar, la energia externa va lligada a la distribució, a la transitat, a la diversitat, que en diem. I a la, doncs, un treball que va donar fama, diríem, que va de seguida, això va sortir l'any 57, és una de les memòries de l'Acadèmia de Ciències, l'any 58 ja en sortia una traducció anglesa. Això és una aplicació de la teoria de la informació a l'ecologia per, dissenyar una fórmula d'expressar la diversitat,
que és semblant a la forma que Shannon, bueno, és el tip, la fórmula que Shannon utilitza per estudiar la informació en un missatge. Clar, la composició d'organismes d'una mostra és una informació. No només la composició, deia el Margalef, sinó també la disposició en l'espai i en el temps, però això ja és molt més difícil. Per això diu aquest vers d'aquí, no? Com podem captar la subtilesa de la natura sense fer-ho malbé? Bé, i... bueno, només acabo amb aquesta ja. Esclar, la diversitat, evidentment, doncs, té una estructura en l'espai, perquè no és el mateix veure una mostra d'un mil·límetre cúbic que d'un metre cúbic, i ell va fer aquests estudis, per exemple, aquí són 700 mostres on t'estudia la variació de la diversitat amb diverses mides de mostra, però la diversitat es relaciona amb diversos paràmetres de la successió, això suposo que deu ser un senyal perquè vagi de pressa, per exemple, si nosaltres afegim nutrients, nitrat, en un camp, el que passarà és que unes poques plantes oportunistes creixeran i disminuirà la diversitat. Això és el que expressa en llenguatge, per dir-ho així, en un llenguatge matemàtic, aquesta equació d'aquí. Però aquí, com a curiositat, els poso aquesta figura, això és de l'any 2002, i aquí aquests autors van trobar que l'interval entre pulsacions del cor, entre batecs del cor, si tenia un espectre, si era diferent en casos de cors sans o de malaltia cardíaca. O sigui, d'alguna manera això és el mateix que això, però aplicat a batecs del cor. Bé, i bueno, vull acabar amb aquestes frases. Això és una de les bromes que feia referent al que hem sentit de l'ecologisme. Un dels temes que preocupava era les desigualtats humanes que surt i surt amb tota... I acabo amb això, ell darrere les seves últimes publicacions està molt preocupat per la inversió de la topologia del paisatge. Ara estem en un món civilitzat i amb taques de natura. Però, i això és un treball de l'any 76, vull dir que aquesta preocupació per l'espai, per l'organització, ja venia de lluny. Bé, i moltes gràcies amb tot això, acabo. I això és per anar endavant i enrere. Ho he de fer aquí? Sí. Bé, doncs jo continuaré una mica aquesta visió de la biosfera que ha començat la Marta. I començaré per posar aquesta llista de temes que em semblen molt importants en el pensament de Ramon Margalef. Com funciona la biosfera, quines són les bases físiques, matèria, energia, informació. Els cicles biogeoquímics, i especialment feia molt d'èmfasi en el cicle del fòsfor. L'organització vertical, la que Marta ja n'ha parlat, del plàncton i dels arbres. L'espai i el temps en els ecosistemes. I després l'home dins la biosfera, l'exometabolisme i la transformació de l'entorn, que és un tema que... diguem-ne que arriba més a les coses que estan en els mitjans de comunicació. La Marta ens parlava de la diversitat i Margalef tenia la idea de que la diversitat era un aspecte molt important per entendre els ecosistemes i el seu funcionament
i va comparar la diversitat que trobava en mostres d'organismes, per exemple, aquesta imatge d'aquí, amb la que es trobava, per exemple, un mecano, per construir una, això era per construir una roda d'aquestes de joguina, diguem-ne, no? I la forma, com veieu, s'assembla. És a dir, que la idea que tenia Margalef era que la diversitat era una propietat que es podia utilitzar en tota mena de sistemes complexos, o almenys en molts sistemes complexos. Per altra banda, o sigui, clar, les comunitats d'organismes estan constituïdes per espècies que tenen unes abundàncies, unes interconnexions i unes diversitats determinades en relació al seu paper en el funcionament dels ecosistemes. Aleshores, ell veia la diversitat com un paràmetre semblant a la temperatura que reflecteix aspectes globals de l'estat de l'ecosistema. Per això li donava tanta importància, perquè pensava, si mirem la diversitat, sabrem coses sobre com està aquest ecosistema en aquests moments. També li interessava la connectivitat a dins dels sistemes complexos. Els sistemes complexos, cada element, per exemple, cada espècie en un ecosistema, doncs està relacionat amb d'altres, hi ha connexions. De totes maneres, hi ha una mica la creència bastant generalitzada entre els ecologistes de que tot està connectat amb tot. Margalef va escriure aquesta frase: no s'hi val a dir, amb bona intenció pedagògica, que cal protegir els sistemes d'alta diversitat per promoure l'estabilitat de la biosfera, ni tampoc que la floreta més humil està connectada amb tot i que la continuació de la seva vida és essencial per a la conservació del conjunt. Les bones intencions no poden substituir la racionalitat. En realitat, la diversitat alta és una conseqüència de l'estabilitat, definida de manera apropiada, però no una causa activa i independent d'aquesta estabilitat. És una mica el que deia abans, quan deia que això, l'equilibri de la natura, bueno, parlem-ne, no? Ell estava molt interessat per la diversitat i quan va sortir el concepte de biodiversitat, de moment va tenir un cert refús respecte a aquest concepte. I va semblar que amagava l'altre, que era més important des del punt de vista del funcionament dels sistemes ecològics. Però després va veure que hi havia molt d'interès en aquest concepte i ell va acceptar que finalment això, tots dos eren útils, en el sentit de que la diversitat ve a ser com el text concret que trobem en una comunitat, el text de les paraules que constitueixen aquella comunitat, mentre que la biodiversitat ve a ser com el diccionari, el conjunt de les espècies disponibles en el territori que es considera. Aquest dibuix l'hem enllevat d'una presentació d'en Joan Domènech Ros, però bé, perdonareu. Ell veia els sistemes vius com a sistemes físics i una de les coses que formen part del seu pensament és, de manera molt important, és la termodinàmica. I el saber que en tot procés real és impossible dissipar una quantitat d'energia en un temps finit sense crear cap estructura ni que sigui efímera. És el moment en què es dissipa energia en l'ambient també es crea alguna estructura. I això ve a ser dir que molt bé, l'entropia en el món creix sempre, però tot i que va creixent l'entropia, es van formant noves estructures constantment. No? Qualsevol dissipació d'energia deixa rere seu un augment d'informació. I aquesta crec que és una altra de les idees importants en el pensament de Margalef. La Marta ens ha parlat d'aquest esquema. Jo volia parlar un moment de la successió. En el plàncton la successió està marcada en aquest gràfic dels nutrients i la turbulència que ella ja ens ha comentat. En aquest mandala doncs, també es veu que hi ha doncs, diferents situacions. El gràfic s'ha dit en quatre parts i un d'ells és vuit, que és els medis on hi ha molta turbulència i molt pocs nutrients. Allà no hi pot viure ningú. Però als altres hi ha diferents tipus d'organismes adaptats a aquestes condicions. Ell va anar avançant cap a una teoria general
ecològica i de funcionament de la biosfera. I en aquest article de l'any 63, del que fa una estona en parlava en Joan Martínez Alier, és Uncertain Unifying Principles in Ecology, publicat a l'American Naturalist, que és l'article potser més citat de Ramon Margalef en la literatura científica, doncs ja fa un pas molt important en aquesta direcció, i això després té la continuació d'una sèrie de llibres com aquestes Perspectives in Ecological Theory, publicat per l'Universitat de Chicago i traduït al japonès, com han explicat en l'entrevista, després La biosfera entre la termodinàmica i el joc, publicat a Omega, La teoria dels sistemes ecològics, publicat per l'Universitat de Barcelona, Oblic Biosferi, publicat per l'Institut d'Oceanologia de Moscou, i que no està, que ja s'ha traduït. I, per altra banda, no podia deixar, ell estudiava els llacs i els mars, però també pensava en els sistemes terrestres. Jo vaig tenir molta relació amb Margalef en dos moments de la nostra vida. Un, quan ell escrivia Ecologia, el gran tom, el volum de text, i jo treballava a l'editorial Omega, i de fet vaig fer una mica d'intermediari, i després, per cert, el llibre aquell immens, que és un monument, potser és el llibre més important de text d'ecologia que s'ha escrit mai, el va fer en un anyet, vull dir, era espectacular. I també, posteriorment, quan l'any 78-82 ell ens va ajudar i va ser l'investidor principal durant els dos primers anys a fer el primer gran projecte d'ecologia, d'investigació d'ecologia terrestre a Catalunya, que va ser aquest projecte de conques d'Alzinar, al Montseny i a Prades. I també després ens va donar suport per la creació del CREAF. De manera que ell estava constantment interessat també per aquestes coses, va dirigir tesis sobre temes forestals, per exemple, en Carles Gràcia, el model del bosc, de l'arbre, perdó, en fi, etc. I finalment aquesta visió de la biosfera culmina amb aquest llibre de l'any 97. Li van donar un premi en aquest Institut d'Ecologia d'Oldendorf-Luhe, Alemanya, i aquest premi comportava el tenir que escriure un llibre, que després era editat per aquest institut. És un llibre no gaire llarg, però que 176 pàgines, però que és, jo crec, un resum extraordinari del pensament de Margalef sobre la biosfera. En l'any 2012 vaig tenir la sort de poder-lo traduir, que es va publicar a les públiques de la Universitat de València i amb l'ajut de l'Institut d'Estudis Catalans. Com ha dit la Marta també, els últims anys Margalef estava una mica obsedit pel tema del canvi en el territori, de com s'invertia el que ell en deia la topologia del paisatge. Si al començament hi havia un medi natural amb unes petites poblacions humanes, amb una mica de camps primer, després aquesta agricultura va anar creixent, i després de l'agricultura han anat creixent les ciutats i els racons naturals han anat quedant reduïts a illes en aquest paisatge. Això és el que en deia la inversió de la topologia del paisatge. I va escriure aquest article que es va publicar després ja de la seva mort, acerca de inversió de la topologia en els sistemes epicontinentals humanizados. Aquesta era una de les seves preocupacions grans sobre el que està passant amb la relació entre la nostra cultura i la natura. Per ell, l'evolució era sempre coevolució. Això és una cosa que hem de tenir ben present i que tot, bueno, fet, els ecòlegs ho sabem bé, això. Però a mi m'agradaria ara dir unes quantes coses sobre les relacions entre successió i evolució, que ho faré molt ràpid perquè ja és molt tard. La successió ja sabeu que és el canvi que es produeix, per exemple, quan s'abandona un camp de conreu i es deixa que creixi la vegetació,
o quan emergeix una illa de l'oceà i sobre un terreny completament nou també es va generant un nou ecosistema que s'instal·la allà. Bé, tot aquest tema té a veure amb un que també la Marta ha parlat, les fluctuacions. En el començament de la successió, les fluctuacions del medi són molt importants i les espècies han de tenir una taxa potencial d'augment molt ràpid i amb un alt consum d'energia per poder sobreviure en aquestes condicions. A mesura que avança la successió, el medi es torna més predictible, les espècies el controlen més i són espècies diferents, són més grans, de vida més llarga, etc. Tot això és molt conegut pels experts en ecologia. Ell havia fet estudis sobre diferents l'evolució de la producció i de la biomassa i insistia molt en la relació producció-biomassa com un aquest quocient producció partit per biomassa com un paràmetre molt important de l'evolució dels sistemes ecològics. Aleshores parlava de les seleccions RK, no m'hi entretindré perquè seria molt llarg, però ens diuen que en les primeres fases de la successió hi ha una sèrie de coses que es donen, per exemple, aquí tenim que, bueno, resumint-ho molt, el que es prima en les primeres fases de la successió és la productivitat, tenir molts descendents, encara que visquin molt poc temps i que siguin molt petits, és igual, però que puguin arribar a ocupar aquell espai que és molt fluctuant i amb molt de risc d'alta mortalitat. I al final de la successió es prima l'eficàcia, és a dir, no gastar tant gaire energia, assegurar, conservar els individus que han anat creixent i, en general, doncs, si pensem en un bosc, doncs, al final el que hi ha són arbres amb molta fusta i poca part productiva. No? Això, en el llibre d'Ecologia, diu les pressions de selecció associades a la successió presenten la tendència general a reduir el flux d'energia i augmentar la complicació i l'homeostasi. Augmenten les propietats de la maduresa, entre altres les que tenen a veure amb relacions molt complicades i subtils entre espècies, les cripsis, el mimetisme, etc. És a dir, els sistemes ja molt evolucionats tenim moltes complicacions, selva tropical, per fer-nos una idea de què estem parlant. No? Bé, vaig més ràpid. I el que deia sempre és que entre la successió i l'evolució hi ha adherències. És a dir, l'evolució es produeix en el marc de les successions ecològiques. I hi ha una relació estreta entre els dos processos. Això ho planteja Margalef molt abans de que els ecòlegs del món estiguessin parlant d'ecoevo i els evolucionistes i de construcció de nínxol, que són temes que ara estan de moda. Però Margalef es va avançar molt en aquest sentit al parlar de les adherències aquestes entre evolució i successió. En les perspectives, diu, només s'entén l'evolució en el marc dels ecosistemes. L'evolució és empesa o xuclada en la direcció de la successió, a la que segueix. Diverses línies filogenètiques manifesten tendències paral·leles en el sentit en què va la successió. I, per tant, la direcció de l'evolució no és del tot impredictible. La realitat més important que hi ha en totes aquestes coses és l'alternança entre períodes de canvi ràpid, catastròfics, i períodes de canvi lent, constructius. Sempre construir costa i la destrucció pot ser molt ràpida. Un incendi crema un bosc en molt poca estona, però consta molt de tornar-lo a reconstruir. El marc comunitari de la successió és com una banda transportadora que empeny l'evolució de totes les espècies associades, encara que de manera desigual i a diferent velocitat. Aquestes idees de Margalef crec que són extremadament inspiradores per entendre el procés de l'evolució i aleshores a mi li agradava molt posar les coses d'aquesta manera. O sigui, aquí hi ha la mida de la de les pertorbacions i aquí hi ha la freqüència de les pertorbacions expressada en logaritmes, la relació que hi ha és una línia d'aquesta mena, una gran pertorbació única a la història que sapiguem és el Big Bang, les col·lisions planetàries,
les glaciacions, que són ja no tan intenses com aquestes, però que són molt importants i que duren molt de temps. Però quan arribem a les pertorbacions, que és, per exemple, l'estacionalitat de cada any, passada de l'hivern a l'estiu, això és una pertorbació important, però ja aquestes es donen dins del temps de vida dels organismes que s'hi poden adaptar, mentre que, en canvi, si hi ha una col·lisió planetària, és impossible que els organismes s'adaptin a una col·lisió planetària. No? I durant el dia, dia-nit, doncs, també hi ha canvis molt importants, el dia-nit que hi hagi llum o no n'hi hagi, però els organismes amb això també s'hi poden adaptar per un procés de selecció natural. Bé, anem a l'home en la biosfera. L'acció humana sobre la biosfera té un efecte rejuvenidor en el sentit de tirar la successió enrere. És a dir, una regressió del conjunt de la biosfera, com igual que si en un prat on no hi havia cap animal s'hi introdueix unes vaques. No? Què fan? Doncs fan que les plantes simplifiquin, que algunes plantes abundin molt i les altres més rares vagin desapareixent. I això, aquest tipus de regressions, és una mica el que fem nosaltres també sobre la natura, perquè l'explotem, igual que els herbívors mengen les plantes. No? En un capítol d'un llibre editat per Scioli i Friburg sobre la teoria ecològica i la predicció de la interacció de l'home amb la natura, diu: l'home modern fa un ús enorme d'energia no alimentària, exosomàtica, ja n'hem parlat, té un enorme metabolisme extern o cultural, però l'exometabolisme es dona en molts o en tots els organismes. Només que en el nostre cas estem aconseguint aprofitar unes fonts d'energia realment molt poderoses, com ens ha dit ell mateix en l'entrevista. Aquest exometabolisme porta la importància del transport horitzontal en els humans, la tendència a agregar-nos en ciutats, els efectes de retorn en forma de contaminants, i les conseqüències polítiques i econòmiques de l'increment d'aquest metabolisme total, més població, més consum d'energia per càpita. De manera que, aquí hi ha una cosa que no es veurà bé potser, però sí, potser sí. Com podeu veure, els països rics i els pobres tenen les taxes de creixement de la població, que són aquests valors R, aquest paràmetre mesura la capacitat de l'espècie per créixer, i del consum d'energia, aquesta F, invertides, i les diferències no paren de créixer. Fixeu-vos els valors, que aquest és 0,019 i 0,035 per la R i la F, i aquí són al revés, 0,035 per la R i 0,015 per la F, és a dir que els pobres tenen una R molt alta i una F molt baixa, i els rics tenen al revés, una R molt baixa i una F molt alta. Jo crec que el pensament evolutiu modern no ha assimilat encara del tot aquest punt de vista ecològic, però penso que quan ho faci haurà d'incorporar necessàriament la idea de la connexió entre la dinàmica evolutiva i successional, i que les anticipacions de Margalef es mostraran un cop més útils. Els que vam conèixer Margalef, inicialment vam tenir un enlluernament, però es poden tenir enlluernaments a moltes persones durant la vida de cadascú. En Margalef hi ha quelcom que persisteix i que reafirma, i és una admiració que continua vigent i que d'alguna manera hem de mirar de transmetre en els joves. Margalef, a Llibre Blanc de la Natura, diu: en un auto que corre cada cop més, el temps de maniobra per evitar el xoc amb un obstacle s'escurça. El que ha de preocupar en el canvi global, i en particular el climàtic, és que el que augmentarà segur és la incertesa i, per tant, la nostra capacitat per prevenir els efectes. Sempre ens deia que la vida no està en perill, ho heu explicat en l'entrevista. Hem de trobar maneres de fer, reduir les emissions i el transport horitzontal, preservar una xarxa suficient de territori poc alterat, reduir la fertilització de les aigües, vigilar el cicle del fòsfor, ser més sapiens que energèticos, perquè ell deia que l'home, potser en lloc de dir-se homo sapiens, s'hauria de dir homo energèticos, i mostrava cert escepticisme sobre la naturalesa humana i molt sobre l'activitat dels polítics, però mantenia l'esperança sobre la nostra capacitat d'aprendre, com tants altres savis. Creia que d'on hem d'aprendre, sobretot, és de la natura,
crec que aquesta seria la seva principal recomanació, estudiar i mirar d'entendre la natura, que és el que ell va fer al llarg de tota la seva vida. Moltes gràcies. Sí. Moltes gràcies per convidar-me a parlar aquí, perquè, clar, com molta altra gent, jo vaig conèixer Margalef no a les aules, perquè jo no vaig estudiar ecologia, sinó ja més tard, i quan més o menys vaig tornar aquí a l'any 75, vaig ser professor de l'economia a l'Autònoma, i ell no estava a l'Autònoma, i per tant va ser no sé quan, sinó més tard, que ens vam conèixer personalment. Però molt abans, o una mica abans d'això, l'any 65, vaig comprar, jo vivia a Anglaterra i a Oxford, i m'anava a Blackwell's a comprar llibres molt sovint, i vaig veure un llibre de Cormondi que es deia Ecology, i per curiositat el vaig comprar. I aquell llibre que ara he trobat a internet, però que està tot l'anglès, està mig fet un garbuig, no llegiu el que posa aquí perquè no es veu bé, però sí que hi havia un capítol d'algú, Ramon Margalef, jo no tenia ni idea de qui era, estic parlant de l'any 65, que es deia Som Unifying Principles in Ecology. Llavors els vaig llegir, és un article que es pot llegir sense sair, un gran ecòleg teòric, i em va sorprendre el cognom, perquè vaig dir, aquest senyor deu ser de l'Ebre, potser de Ginestà o de Miravet o de l'Ebre, perquè hi ha molts margalefs, clar, entre el Priorat i la Ribera de l'Ebre, és un cognom que hi ha bastants. I, clar, més anys després, a poc, em vaig adonar de qui era Margalef com ecòleg. Quan, sobretot quan jo mateix, quan parlo l'any 65, jo era economista i economista agrari, que havia fet, clar, el ser agrari va ser una fortuna, perquè molts economistes són totalment metafísics, però jo havia estudiat, parlen de finances i coses metafísiques, però havia estudiat com a economia agrària com calcular dietes de les persones, i per exemple parlar de calories i de proteïnes, una cosa que jo sabia fer encara que fos una mica de segona mà, i les 2.000 quilocalories o els 10 megajoules per càpita d'alimentació, una cosa que jo sabia, per tant, el parlar d'energia. I també seria mentida de dir que jo als anys 60 sabia el que Odum anava a dir uns anys després, que modern farming was farming with petroleum, quan ho va dir això, l'any 79 potser, no? O que l'agricultura es podia veure com un sistema de transformació d'energia, com jo he dit, un ucranià mitjà que es deia Podolinski ja el 1880, no? O com Bernatsky havia reconegut llegint aquest Podolinski cap als anys 20. Doncs tot això no, per mi no va ser als anys 60, sinó més aviat als anys 70, quan precisament Naredo em va dir hauríem de llegir un llibre d'un economista dissident que es deia Georgescu Regen, que es diu La llei de l'entropia i el procés econòmic, que és un llibre d'any 71, i que no sé si Margalef ho va llegir mai o es va adonar, però que és tot un conjunt de llibres dels últims anys 60 i anys 70 que parlen d'energia, clar, i energia i ecologia, però també energia i ecologia humana, perquè tal com jo encara faig broma a vegades, alguna classe, però que seria molt inapropiat amb les ecòlegs que hi ha aquí a la primera fila, hi havia una època que els ecòlegs es preocupaven de les plantes i els animals.
i deixaven els humans pel cap de setmana o les dies de festa o els viatges en família, no és veritat, però això es va acabar algun moment que potser ja és als anys 20 o així, als anys 30, i clar, es van, o sempre, no ho sé, es van començar a preocupar per l'ecologia humana. Quan en Jaume Terrades mateix i jo vam començar amb una llicenciatura a fer classes a la llicenciatura de Ciències Ambientals a l'Autònoma l'any 92, amb el retard ibèric habitual, diguem, però vam engegar aquesta llicenciatura, clar, fèiem classe conjuntament els dos i parlàvem d'aquests temes, però, com he dit abans, amb retard i l'ecologia humana és la llicenciatura de Ciències Ambientals, que també hi ha a l'altra universitat, es podria dir llicenciatura en ecologia humana, perquè això és el que li toca dins dels arbres de les ciències, no és veritat? Però un llicenciat en ecologia humana realment no tindria feina, molt probablement, i per tant Ciències Ambientals sembla una cosa més. Però és el mateix, diguem, no? L'ecologia dels humans és una cosa que s'estava estudiant. Llavors es començava a estudiar molt seriosament, a mi em sembla, cap als anys 60 i anys 70. Això és la meva experiència com a economista ecològic, però no com un ecòleg de formació científica d'ecòleg aleshores. Una altra cosa que volia ensenyar és aquesta, però la deixo pel final i ensenyaré aquesta, perquè, clar, Margués parlava, potser no molt, molt sovint, però parlava del canvi climàtic. I jo la pregunta que em faig de vegades és per què va trigar tantíssim un tema com és el canvi climàtic o la influència del cicle de carboni dins els canvis climàtics en èpoques geològiques i com els humans cremant tant carbó amb la revolució industrial augmentarien la concentració de CO2 a l'atmosfera, perquè va trigar tantíssim en ser un tema polític, no és veritat? Perquè les primeres investigacions científiques són de finals del segle XIX i Arrhenius, que era suec, cosa que dic expressament perquè després es mantenia una mica aquest tema dels suecs, Arrhenius, el 1895, va publicar un article que ja ho explicava tot, això deia si doblem el CO2 a l'atmosfera a passar d'això, 3 o 4 graus, si el multipliquem per 3, i els llibres de text ja estava a l'època. Llibres de text d'ecologia, no es deien ecologia global, hi ha un d'Arrhenius que es diu en alemany Tractat de Física del Cosmos, però no del cosmos, del Big Bang, sinó de la Terra, de l'any 1905 o així, que explica això. I per tant, els ecòlegs ho sabien. Alguns es resistien, com Budico a la Unió Soviètica, a dir que era important políticament, però ja ho era. I va trigar moltíssim fins que el 1986 es va fer el panel internacional de canvi climàtic, de que això sortís a la llum pública d'una manera més clara i fins i tot amb moltes resistències. Però aquesta corba de Keeling, es diu perquè és l'autor, o sigui, es van fer aquest, posar un observatori a Hawaii, tot això ve dels oceanògrafs, no? Perquè ve de la Scripps Institution a San Diego, no? Està. I des d'aquesta cosa, clar, i això jo a vegades dic, les pujades i baixades depèn de si és l'estiu o l'hivern, no? Perquè l'estiu que passa que s'agafa més, o la primavera, més CO2 i baixa l'atmosfera, perquè hi ha més vegetació a l'hemisferi nord, però no us fixeu en el zigzag aquest, sinó la tendència. I aquesta tendència és inexorable. I vista des d'aquí, on soc jo, fins i tot sembla que augmenta una mica la velocitat. No? Ja estem a 412 parts i cada any està pujant una part. És a dir, des de quan vam començar a fer classes d'estudi de ciències ambientals, vam aconseguir que pugés de 360 parts a 412 parts per milió. O sigui que tot el que fem parlant o fent classes o llibres o els tractats internacionals no té cap efecte fins ara, ni sembla que ho tingui que fer, amb aquest inexorable augment de la concentració de CO2, que és molt més important que discutir si augmentarà un grau 0,3 o 2 graus. No és que no sigui important, sinó que no sabem exactament quan augmentarà la temperatura en un lloc o altre del planeta, etc. Hi ha molta incertesa sobre això, però sobre això, si no em corregeix cap ecòleg i del primer fil, em sembla que no hi ha cap
incertesa. Això són faves comptades d'això. Bueno, i això és ecologia de sistemes en l'escala planetària més gran i, òbviament, amb repercussions polítiques, socials. Com es pot, com és que els economistes això no ho saben o encara ara potser no els ensenyen i no s'ha ensenyat com potser ara. Jo tinc una neta que ja té 12 anys i que va a les manifestacions, ja viu a Londres, i li vaig enviar això a la seva mare i em va dir no li ensenyo perquè no podrà dormir a la nit i ja esperem un any o dos que ja li ensenyaré. Però potser ja li ensenya a l'escola, no? L'altra cosa que volia mostrar és aquesta. Però, per tornar abans, Margalef, aquest som unifying principles in ecology amb l'energia i l'informació, però l'energia com unifying principle of ecology és ecology de sistemes, encara que jo sé que va fer moltes més coses, o les va unir de limnologia, etcètera, i d'ecologia marina, però era un gran teòric de l'ecologia, el que es diu systems ecology. Com s'ho va fer a l'Espanya de postguerra per fer tot això? S'ha explicat una mica abans i jo no sabia molts d'aquests detalls, però és increïble, no? Perquè realment, jo a vegades faig broma que vaig néixer en 39 i que era un any dolentíssim. Bueno, potser l'any 19 era molt millor per començar, però el 39, que ell tenia 20 anys, realment no és cap broma als 20 anys començar una vida d'investigador. No sé com s'ho va fer, realment és una cosa... Deu ser una cosa d'aquestes, de l'evolució, no? Que hi ha moments així inesperats que l'evolució funciona perquè hi ha canvis inesperats. Una altra cosa que... Clar, tot això lliga també amb ecologia de sistemes, amb Hutchinson a Yale, amb Lindemann, aquest famós article d'algú que es va morir jove als anys 40, d'energia a ecosistemes encara sense humans, no? I amb Odom, H.T. Odom, que jo he tingut molt més contacte personal per la via de l'economia ecològica, que m'ho explicaré aquí un minut. I una vegada jo era a l'Universitat de Califòrnia, Davis, passant per allà, i això l'any 89, i hi havia el teu pare, la teva mare, hi eren unes setmanes, un dia, i jo tenia un amic que es diu Joaquim Silvestre, que és professor d'economia permanent a Davis, i algú li va explicar a la teva mare, em sembla, que hi havia uns catalans. Bé, a mi jo ja coneixia els Margalef, o que jo hi era, no me'n recordo. Ens van convidar a sopar. I nosaltres teníem 50 anys ja. La teva mare ens va donar de sopar paella de primer plat i un pollastre així de segon plat, pensant que érem estudiants famèlics. I vam estar parlant de moltes coses i una que va estar, la teva mare va dir... El Hutchinson li va dir al Ramon si volia ser professor a Yale, perquè ell ja jubilava, no sé exactament. I jo li vaig dir, la teva mare, aquesta hora li va dir, diu, si te'n vas, et deixo, perquè fa un fred que peda. I per tant, el Margalef va dir, no veus, per si aquesta raó no vaig ser professor a Yale, i vaig tenir la sort de ser professor a Barcelona, on li va parlar dels seus alumnes i que s'ho passava molt bé a Barcelona als anys finals dels 60 i 70, que hi havia una generació de gent. Potser a tot arreu, a Catalunya, amb més ànims que potser uns anys després, sobretot als 80, no? I aquests alumnes de la universitat, Narcís Prat i Jean Domènec Ros i en Peñuelas, que va fer un llibret molt jove d'ecologia humana, no? De problemes ecològics on sortien els humans, no eren pel dia de festa, eren per cada dia. O en Jaume Terrades i Maria Estrada, etcètera, han tingut influència i espero que continuï, no? Que això sigui com una dinastia que es vagi... Però, clar, que, com sabem, les universitats, aquestes coses són difícils perquè tot passa per si la gent és funcionària o no és funcionària, coses d'aquestes. També me'n recordo, però abans en l'anècdota, quan es va jubilar, que potser és l'última vegada que el vaig veure, amb la tesi doctoral de Salvador Pueyo, a la facultat, al Departament de Biologia a l'Universitat de Barcelona, que per alguna raó em van posar a mi de president del tribunal, perquè el Pueyo feia molta ecologia humana. I en Margalef el van posar de vocal, no sé si algú hi era,
va arribar una mica tard perquè van dir, per què no va agafar un taxi? No, jo vinc, vaig sempre en metro. I va arribar i el van posar allà un racó del tribunal i vas dir, sisplau, posis aquí. I no, no, així amb aquesta modèstia que tenia, que no era gens falsa, és que realment estava interessat en la tesi. I era igual estar al racó o estar al mig o estar a qualsevol lloc. Aquesta foto que ara he posat aquí, aviam si funciona. Ui, on està l'altra cosa? És aquesta. Per... Bueno, aquí el veieu o no? On està l'aparell? Sí. Està just a davant de Kenneth Boulding, que és aquest senyor dels cabells, que és un economista dissident a l'època famosa, és aquell que va dir que per ser creix, per creure en el creixement econòmic indefinit, o s'havia de ser, o s'havia de ser, s'havia d'estar boig, sí. O s'havia d'estar boig, o s'havia de ser economista, i, o potser polític també, no? I Boulding, però un bon economista i és ben conegut. Georgescu Reagan no hi és perquè no va voler venir a aquesta reunió, que la va organitzar, Bob Costanza, que està aquí, que té moltes cites, perquè va fer un article bastant dolent sobre el valor econòmic dels serveis ambientals. I bueno, hi som tots, vull dir, jo estic aquí també amb una modesta posició, Silvia Funtovich, aquí poso, he posat els noms dels que me'n recordo que hi som. Que és una foto que tu, en Narcís, m'has posat en una mena de llibre que va sortir perquè no la coneixeu. Això va venir de que l'any 87 es va fer a Barcelona una reunió de les primeres d'economia ecològica. Tot això estava molt impulsat a l'època per Anne-Marie Jansson, que era una ecòloga d'Estocolm que havia estudiat en Bodum i que havia fet una cosa sobre energia a l'illa de Goddard, Gotland, que està al costat de Suècia, i que va estar al jurat del Premi Margalef els primers anys. No sé, no tinc ni idea qui la va posar. I érem amics, jo era molt amic personal d'ella perquè tots els anys 80 estàvem mirant de fer economia ecològica. I ella va fer un llibre, o va a una reunió a Estocolm i va fer un llibre l'any 84, una compilació de papers que es deia Integrating Economy and Ecology, a task for the 80s, que és com es va anticipar 40 anys, encara no ha arribat aquesta integració d'economia i ecologia, amb David Pimentel, gent al Lodum, que impulsava molt tot això. I llavors, bueno, aquesta és la raó que Margalef és aquí, perquè va haver una reunió a Barcelona el 87, tothom que va venir, el Costanza, ella, van dir, on és en Margalef? Com és que en Margalef la reunió? I ell no era a Barcelona, on no va poder venir, però sí que el van convidar un parell d'anys després aquesta. Jo crec que Margalef, quant a l'economia, clar que li interessava, però buscava més aviat com analogies entre els principis de l'ecologia, els formalismes de l'ecologia teòric i els de l'economia. Això li interessava més que subvertir la ciència econòmica dient que els economistes s'obliden precisament del cicle d'energia i de materials i de les deixalles i del diòxid de carboni, per exemple, per dir una petiteta de deixalla, que no és cap deixalla, però que en produïm en excés. Per tant, aquest atac a l'economia des de l'economia ecològica, d'això la veritat és que no va participar. En canvi, Howard Odom era més aficionat a fer aquestes crítiques, perquè Margalef era un home, bueno, òbviament, molt intel·ligent i molt creatiu, una mica més prudent, potser políticament, o potser no tenia temps de fer tantes coses. I per tant va venir aquí però no va participar gaire. O potser no li van agradar alguns dels que érem allà, no jo particularment, però alguns dels altres. Però el que sí que parlava Margalef d'economia era d'aquesta diferència entre energia, ús endosomàtic d'energia i ús exosomàtic d'energia. Que per dir exactament la genealogia d'això, això ve d'Alfred Lotka l'any 10 o 11 amb articles en alemany i després amb un article en anglès més famós. I és, els humans consumim aliments, això, les 2.000 kilocalories al dia, i si ets ric, 5 vegades més ric no vol dir que mengis 5 vegades més calories, perquè, no?
però en canvi exosomàticament sembla que no tenim límits i tenim prou diners per gastar energia. Clar, tots dos que m'han precedit han parlat del exometabolisme dels animals també i del plàncton, no? Però jo crec que no és exactament el mateix. Potser sí que ho és. Seria, si tinguéssim més temps ho podríem discutir, perquè jo crec que els humans, amb els instruments exosomàtics, com ja deia Lotka i va dir George Scorregan, i tothom ho pot entendre, que són avions i cotxes i bueno, aquesta sala mateixa il·luminada, és a dir, fem un ús exosomàtic d'energia, no amb el nostre cos, exosomàtic vol dir fora del cos, però també els ocells quan volen fan servir energia del vent. Jo mai he acabat d'entendre com això s'hauria d'explicar. A mi em sembla que els ocells d'una determinada espècie sempre fan el mateix, no? No és que uns ocells ara inventen una manera el doble de ràpid de migrar fent servir el doble d'energia. Però estic parlant d'una manera que no és exactament el meu tema, però crec que sí que és central, i ell ho feia servir molt, i feia aquesta divisió, no?, entre energia exosomàtica i endosomàtica, que pot ser de 2 a 1 en poblacions molt pobres, a 200 a 1 en població rica, o amb un cap de govern que viatja amb un avió ell solet amb el pilot, doncs és una cosa peculiar de l'espècie humana i que solament pot acabar malament, diguem, no? A mi em sembla que aquest increment continu de l'ús d'energia exosomàtica ve dels combustibles fòssils i que provoca un excés de CO2. I per acabar, realment acabar, el que vull dir és, ja tenia com preparat que aquesta qüestió sortiria de si els ecòlegs són ecologistes. I, no, òbviament, els ecòlegs no són ecologistes, els ecòlegs són científics i els ecologistes és una posició social i política, no és veritat. Però és similar a dir, no si els sociòlegs són socialistes, que em sembla que no és una bona comparació, sinó si els economistes són economicistes. Potser algun no hi és, però el 99% són economicistes. En veritat, creuen que els diners mouen el món i que ells estudien això. Sigui com sigui, aquesta qüestió a mi m'ha tranquil·litzat molt veure l'entrevista aquesta amb l'Espinàs, que l'Espinàs li diu, vostè no és ecologista, veritat? I home, una mica sí que ho soc, no? I una vegada li vaig fer una cosa que no era molt elegant i que va haver un intercanvi de cartes que a mi em van enviar, com molt sovint, i amb ell també, i a mi, el senyor Josep Lloreda i Espirassa, que dubto que estigui a la sala, del Centre Cultural de Marata de les Franqueses del Vallès, al costat de Granollers. Això era cap a l'any, el gener-febrer del 95. I amb ell li van enviar la mateixa carta, òbviament, i ell va contestar, i el Lloreda, aquell Lloreda que va fer, és repartir la carta de Margalef a una quanta gent, a mi em va arribar, sense potser demanar-li permís. I sense demanar-li permís, perquè hagués dit que no, jo la vaig publicar a aquesta revista, que encara la faig, que és una revista de divulgació, d'ecologia política, i amb aquest català que tenia tan ben escrit, el 17 de gener del 95, no la llegiré tota, però diu, he rebut la vostra carta amb tots els documents, moltes gràcies. Jo ja fa anys que vaig haver de dimitir del PEIN, que era el Pla d'Espais d'Interès Natural de Catalunya, i no estic d'acord amb com es fan les coses al nostre entorn natural. Per altra part, tinc 75 anys, era l'any 95, i estic legalment retirat. Això està imprès i es pot trobar. El que no vol dir que no m'interessin totes aquestes qüestions referents a l'organització territorial del país, però vull dir que pensava que, malgrat el que es digui, el nostre país col·lectivament mai ha demostrat gran apreci per la naturalesa. Un veu que l'espai ocupat per vies de comunicació creix contínuament, perquè la protesta era sobre el quart cinturó, que encara s'arrossega, perquè els devien fer el quart cinturó, devia passar per les Franqueses del Vallès, per davant d'aquell lloc que es diu Marata. Un veu que l'espai ocupat per vies de comunicació creix contínuament i que sovint no són les carreteres, sinó les immediacions, queden com a veritables nafres paisatgístiques.
realment la precisió de l'entorn i del paisatge aquí, a casa nostra, no és gran cosa, etc etc. Què és el que tu acabes d'explicar com la topologia de paisatges, no? La va aplicar amb aquesta contesta. I a mi em sembla, bueno, que amb aquest sentit, clar que era ecologista, no? I que se li veu amb una carta que no fa servir cap terme científic, perquè en el moment se li veu com està pensant en topologia del paisatge i com li sembla que es pot dir, i ha de dir alguna cosa, perquè diu, jo estic al costat de vostès, però tinc 75 anys, no puc fer res. I, o sigui, que el resum que jo volia fer és que Margalef era un gran ecòleg teòlic i també amb la seva, no sé que quin partit votava, això, però amb les seves creences socials era més ecologista que els caps del govern de Catalunya i que de l'Ajuntament de Barcelona, clarament, i simpatitzava amb l'ecologisme més militant, com ja s'ha dit abans. De fet, ho va dir ell molt clarament amb aquesta, com se diu, entrevista. Ja està, tenia tres coses d'aquestes, ja els he ensenyat les tres. Aquesta no és que sigui inèdita, però no és tan coneguda, i amb això acabo. Moltes gràcies. Molt bé. Pots fer servir el... I el punter, en sí? El punter és el vermell, o en darrere? Bueno, bona tarda, o quasi bona nit, ja. Moltes gràcies per esperar aquí. Soc l'última ponent, espero no allargar-me molt i espero que sigui d'interès el que explicaré. He triat un títol que potser no era el més adient, però l'he volgut dir aquesta xerrada a Margalef for Future, ja que tenim avui dia els moviments de Fridays for Future, perquè penso que moltes de les idees de Margalef encara són vigents, com ja s'ha vist, i segurament es podran aprofitar pel futur, no només les idees en quant a coneixements i ecologia, sinó també aquestes pinzellades de, bueno, què podem fer i què no podem fer, no? Jo, igual que en Joan Martínez Alier, tampoc el vaig conèixer molt directament, no vaig ser alumna directa seva, sóc bastant més jove, però sí que el vaig veure a la facultat quan ella estava jubilat i passejava per la facultat de Biologia i en tres ocasions el vaig sentir en diferents contextos. Un era una xerrada per estudiants, on ens va parlar molt del paper del fòsfor en els ecosistemes, després a la tesi del Salvador Pueyo, que també hi vaig anar, i en la tercera ocasió sí que vaig poder interactuar bastant més amb ell, jo devia tenir uns 21 anys, perquè li vaig poder fer una entrevista per la revista de divulgació que vam començar amb un grup d'estudiants a la Facultat de Biologia, que era Omnicèl·lula, i que m'ha agradat molt rescatar-la durant aquest any d'homenatge a Margalef. Bé, jo vaig estar treballant durant força anys a l'Institut de Ciències del Mar, però actualment soc professora de secundària a l'Escola Sant Gregori de Barcelona, on intento fer una mica de recerca, però recerca més aviat en educació i cultura oceànica. Aleshores, estem a la falda de Collserola, des d'on tenim unes vistes estupendes sobre la ciutat de Barcelona, com poden veure, i allà al fons sobre la mar Mediterrània. De fet, la mar Mediterrània, que és una de les que Margalef ens va ajudar a descobrir més amb tots aquests estudis sobre el plàncton, tota aquesta infinitud de mostres, i que ell després abstreia i feia aquestes aportacions més teòriques com la del mandala Margalef que ha explicat la Marta, és un mar, el Mare Nostrum, molt petitet, és menys d'un 1% del total de l'oceà quant a superfície,
però és molt divers. Em sembla que té més o menys un 18% de la biodiversitat de tots els oceans. I això segurament és degut a que té moltes particularitats. Banya les costes de molts països, és un mar que té molta evaporació, té molta estacionalitat, també com deia la Marta, per tant, variacions en el temps, podem veure les estacions a la mar Mediterrània. Té moltes illes, algunes de les quals són molt grans, i passa un límit de plaques allà entremig, i això fa que tingui una diversitat espacial i temporal molt fascinant i molt alta, com vèiem en alguns dels gràfics que també ens ensenyava la Marta. Això fa que hi hagi molts hàbitats diferents, sí? I que potser per això, en part, sigui tan biodivers. Però bé, Margalef sempre feia aquestes abstraccions i anava una mica a la visió més global. El nostre Mediterrani ens aporta les mateixes coses que ens aportaria l'oceà global, algunes de les quals, tots les coneixem, són recursos de tota mena, des d'alimentaris, combustibles fòssils, per exemple, gairebé 2/3 parts de l'oxigen que respirem a través del fitoplàncton, ajuda a refredar el planeta, ens ajuda a distribuir els climes. De fet, els oceans ens donen moltes coses a la humanitat i fins i tot actualment estem veient que també ens donen coses a altres nivells. És a dir, que senzillament gaudint d'espais blaus o d'espais verds, es veu que això està tenint beneficis en la salut, en el benestar i fins i tot en el desenvolupament cognitiu de nens i nenes. Però bueno, ja els he dit que jo no vaig veure tan directament Margalef, però el Joan Domènec Ros a vegades parlava, i aquí tenim el Narcís que potser també ens en pot parlar després, de que a vegades el Margalef feia unes sessions de màgia. Aleshores, a mi això em recorda el paper de Margalef com a mestre. S'ha parlat que era un gran, grandíssim observador. Després, també hem vist aquesta facilitat de passar de lo petit a lo gros, de lo gros a lo petit, i tenir una visió molt holística de la transversalitat, de també fer una mica de rol com a model, tant si t'havies de fer una eina, te la fas, o també de ser molt humil. I també penso jo aquest sentit de l'humor que el caracteritzava, que ja s'ha vist al llarg de tota l'entrevista. Aleshores, no sé si seria tema per una sessió de màgia, però per saber si vostès saben molt o no saben molt sobre el mar, què em dirien si els presento aquesta estampació d'aquest peix? Quanta gent a la sala sabrien quin peix és? Bueno, els biòlegs que es dediquen a peixos, que per aquí n'hi ha alguns, potser sí que ho sabrien. Vale, aquesta és bastant clara, eh? Però provem una altra. Potser aquestes. He sentit bruixa, però no és una bruixa. S'assembla. Aquests d'aquí baix potser són més fàcils. Sí? Bueno, aquestes imatges corresponen a un treball de recerca d'uns alumnes meus de quart d'ESO de fa ja 3 o 4 anys, sí? O més, deuen estar fent tercer de carrera ara, perquè aquests alumnes volien saber realment què sabem del peix que mengem. Es van adonar que no sabem res quasi del mar. De fet, quan ensenyem els llibres de Margalef, en altres ocasions ho he dit, falta el llibre de l'oceà de Margalef. Potser així ens aclariríem una miqueta més de com funciona l'oceà, no? Aquelles 700 pàgines condensades, estaria molt bé tenir-les. Però no les tenim. Aleshores, aquests alumnes van voler fer una sèrie d'enquestes als companys, al professorat, per saber qui sabia reconèixer peixos, si la gent sabia quin peix menjava, si sabien si era fresc o no, i a veure si la gent sabia alguns noms de peixos. Aleshores, us he posat aquí, quatre gràfics o minifotografies de tota la recerca que van fer. Però realment, ells es van adonar que no sabem gaire cosa del peix que mengem. Van decidir contactar amb un pescador artesanal que els hi va explicar, de Blanes, que els hi va explicar les penúries dels pescadors artesanals. I aleshores van decidir intentar posar en valor espècies que no tenien gaire valor comercial, fent una exposició a partir de la tècnica del geotaco, que els hi semblava que allò era molt bonic, no? També van haver d'aprendre a fer geotacos, però primer els sortien allà uns manxurrotes de tinta, com veuen. Ho van fer tot amb tints naturals, a més, vale? Per tant, van fer una recerca per una altra banda.
I van fer l'exposició amb les fotografies dels peixos al Dia Mundial dels Oceans, en el hall de l'escola perquè ho veiés tothom. No? Des d'aquell any, a primària, quan s'ensenyen els peixos, ho fem a partir del geotaco. Jo no sé si Margalef hagués pensat o hagués reconegut les espècies, però sí que tinc molt clar que el que sí que veiem és que si els nens i nenes toquen el peix, passen per sobre, se n'adonen exactament com és el peix. És una manera d'observar, tocant, una mica diferent. Em sembla que agafaré una mica d'aigua. Molt millor. Vale. Potser ell, en una sessió de màgia, hagués plantejat un geotaco, un dibuix naturalista, una fotografia, o dues fotografies, una del peix a dins de l'aigua o de fora de l'aigua, per veure quines bondats tenia un tipus o un altre de representació. No ho sé. Vale? Aquestes sessions de màgia normalment plantejaven temes que en principi no tenien res a veure amb biologia o amb ecologia, però després es veia el sentit, no?, d'aquestes explicacions. Aleshores, al llarg de la recerca, els meus alumnes, clar, van aprendre sobre les diferents arts de pesca i els impactes sobre el medi. Van aprendre que eren els hàbitats de cria, van aprendre que eren els bycatches, els descarts, la pesca fantasma, van aprendre que estem fishing down the food web, com es diu, i quines conseqüències té això. Van aprendre que es podia fer un consum més o menys responsable de peix. També van intentar trobar dades i van veure que era molt difícil trobar dades de poblacions locals i fiables, també, perquè volien veure quin era l'estat de les poblacions locals. Van aconseguir fer un Excel molt gros, però difícil. I també van veure molts altres impactes de la humanitat sobre el mar. Vale? Molts d'ells que tenen menys a veure amb el peix, però que igualment els estaven allà fent bullir una mica el cap. Sí? Aleshores, ells s'indignaven moltíssim. Deien, com pot ser que li estiguem fent això al mar? Com pot ser que la gent no sàpiga què és la pesca d'arrossegament? Com pot ser tot això? No? Aleshores, pensant en això i fent-nos preguntes o fent-me preguntes, que penso que és una de les altres coses que fa un gran mestre, fer que els alumnes es facin moltes preguntes o deixant preguntes obertes, doncs això passa perquè veiem el mar normalment, com deia la Marta també abans, com una cosa molt homogènia en realitat. Veiem una massa d'aigua molt grossa però que no li veiem grans diferències. Bueno, això en realitat tenia una animació, però com que era una presentació una mica difícil, no hi haurà animacions, així que alguna diapositiva potser no està com hauria d'estar. Doncs aquí, això volia representar que totes aquestes preguntes que ens vam fer, o que em vaig fer, les solucions, veia que moltes passaven per coses que podien estar relacionades amb Ramon Margalef. Primera, fins fa relativament poc, estudiar el mar era ficar el cap a l'aigua a veure què hi havia dins, sí? La tecnologia que tenim, com veuen aquí, els vehicles submarins tan tripulats com no, això és de fa dos dies, per dir alguna cosa. I això em recorda que Margalef va tenir moltes dificultats. Es feia les seves pròpies màquines, allà tenim el microscopi que ja ha sortit en diverses ocasions. Sí? Per tant, és difícil accedir al mar, almenys fins ara ho ha estat moltíssim. No? I això potser és una de les grans causes del desconeixement que es té sobre el mar. Per altra banda, hi ha una causa potser una mica política, i és que el currículum formal, i aquí no m'estendré, tant a primària com a secundària, el mar quasi no existeix, o està lligat a la història evolutiva de la Terra i a la tectònica de plaques, i poca cosa més. Què vol dir, aleshores? Que el mar no és important si cobreix el 72% de la superfície de la Terra. Si hem vist que ens dona moltes coses, entre altres, l'oxigen, o molt de l'oxigen. Aleshores, no s'entén per què no s'ha de tractar el mar i el que li passi al mar al currículum. Aleshores, per intentar solventar això, des de l'Institut de Ciències del Mar, vam intentar rescatar algunes altres idees de Margalef. Alguns d'aquí presents ja coneixeu el que us explicaré. Però Margalef feia moltes d'aquestes analogies, que també han sortit en altres presentacions, sobre ecosistemes vius i no vius, o sobre ecosistemes diferents. Bueno, ecosistemes, sí, ecosistemes vius o no vius i ecosistemes diferents, per exemple, mar-terra. No? Ha sortit en diverses ocasions aquesta necessitat que tenia o ganes de fer analogies per donar a entendre alguns conceptes, potser. No? Aleshores,
Nosaltres vam intentar aprofundir una miqueta més en fer aquestes semblances entre mar i terra, perquè ens pensàvem que era una manera, de que, com que som organismes terrestres i coneixem bé els boscos, potser era una manera de que la gent pensés en què podia passar amb el mar. Per tant, si jo ara els demano que s'imaginin que tot està cobert d'aigua, que estem, ara ens posem aquí l'escafandre i estem en un món cobert d'aigua, podríem trobar similituds entre sistemes terrestres i marins? Aleshores, al llarg dels anys vam anar fent una llista d'idees que se'ns acudien entre científics de l'Institut de Ciències del Mar, col·legues d'altres centres de recerca i gent afí al nostre grup de recerca, i vam començar a trobar moltes coses que podien ser semblances o analogies entre ecosistemes terrestres i ecosistemes marins. Aquí la gràcia era que no apareixien els exemples marins i els havien de pensar vostès. Però pensant i pensant, anem anant recopilant bastants més que un centenar. I sempre demanem a les persones, això ho hem transformat en un joc que es diu de Terra de Mar, que és un joc físic, és com si fos un memory de parelles mar-terra, que els participants, que si se'ls acudeixen noves, que ens les facin arribar, perquè les fem il·lustrar pel Jordi Corbera i les incorporem, les anem incorporant a poc, de manera que, si us plau, pensin. Això també ho vam transformar, les mateixes analogies o les mateixes semblances, en un àlbum il·lustrat, perquè vèiem que hi havia un tipus de públic al qual potser li interessava més una lectura més ràpida o un altre tipus de presentació d'aquest material. Que aquest còmic de Terra o de Mar el poden trobar disponible a la web o, si ens escriuen, els hi enviem. Igual com feia Margalef també, que aquí aquest joc de la soca, que no ha sortit a cap presentació, crec, aquest el va fer Ramon Margalef basant-se en el joc de l'oca per explicar la successió ecològica o inspirant-se en la successió ecològica. Nosaltres n'hem fet també alguns altres d'aquests jocs. Vam fer el joc Oceans, que és com una mena d'entre l'oca, el trivial i el risc, per dir alguna cosa. Vale? Però, i també tenim altres maneres d'intentar apropar-nos a la societat perquè hi ha aquesta cultura oceànica, com és, per exemple, fer gincames a la ciutat de Barcelona o a qualsevol altra ciutat en la qual participin centres educatius i en la qual puguin tenir moltes activitats d'aquestes que en anglès es diuen hands-on, que són com experimentals, sobre molts temes de temàtica marina. I la cosa bona d'aquestes activitats és que funcionen. De fet, amb els meus alumnes les hem provat gairebé totes. I van molt bé. Van molt bé també justament perquè es poden fer materials molt senzills que els mateixos alumnes se'ls fan i que a més els encanta fer-los. Les xarxes aquestes, els coladors, els he vist de totes maneres colors, amb pals de caminar, amb allò pels testos, de mil formes i de mil maneres. I això a l'alumnat també li agrada moltíssim. Després, l'última cosa que ens feia pensar per què el mar és tan desconegut, potser passa també per aquesta idea que tenia Margalef i que ha anat sortint també, de que potser ens falta molt anar a la natura i mirar la natura. Perquè realment, quan estàs a la natura i estàs a gust, l'observes, veus els canvis, comences a veure com funciona, et fixes en coses que no t'havies fixat. Aleshores, per intentar solventar això, a la nostra escola hem començat un programa d'escola al bosc, on ens basem molt en el joc lliure dels nens i nenes de l'escola. De fet, jo avui vinc directe de l'escola al bosc, com més o menys es pot veure, de les sabates almenys, i els nens i nenes estan en contacte permanent amb la natura. I allà juguen, descobreixen coses, et pregunten moltíssimes coses, fem activitats molt obertes i ells se senten molt lliures allà, també de triar coses, de trobar solucions a problemes, interactuen molt entre ells i també involucren moltes vegades les famílies perquè després les porten al cap de setmana a la natura, de manera que això s'allarga. Aquestes activitats que fem al bosc també impliquen una cosa que crec que Margalef també la reivindicava bastant, que era que es necessitava bastanta reflexió. No? Aleshores, moltes vegades deixem el bosc ple de paperets, bueno, després els recollim, esclar, però amb pensaments dels alumnes o amb descripcions dels alumnes o amb preguntes que es fan als alumnes i els deixem allà i quan abans de marxar a vegades llegim el que han deixat. Moltes d'aquestes qüestions van habitualment
sobre la natura, a vegades sobre ells mateixos, no? I moltes vegades sobre el món i sobre el que passarà en el futur. Aleshores, què sabem nosaltres del món? De fet, el que sabem actualment, moltes de les coses ja les va dir Margalef. No m'estendré perquè ja s'ha dit, però Margalef parlava de la inversió del paisatge. Potser una cosa que s'ha dit menys, li interessaven també els sistemes de frontera, com un ecosistema pot explotar un altre en funció de com siguin, no? De l'energia exosomàtica que utilitzen els humans per fer moltes coses i, entre altres coses, creem una sèrie d'estructures allà que acumulem informació en ciutats en forma d'edificis i d'altres coses, algunes més duradores, algunes altres menys. I ell parlava que aquests usos de l'energia realment feien aquestes diferències que hi han sortit entre nord i sud. De fet, va predir tantes coses de les que ja s'han dit que no cal que m'estengui gaire, perquè ja va dir coses que passarien. Sí. I m'estan dient que tanqui, per tant, em saltaré. El que us volia dir, i passaré molt ràpid, és que tenim moltes dades. I em passaré totes les diapos de dades que no les anava a comentar, us ho prometo. Però eren totes sobre l'oceà, que era el tema que ens ocupava. Aleshores, aquestes dades sobre l'oceà, Margalef deia que en realitat el que hem de fer és fer-ne coneixement, que les dades en si tampoc podien fer gaire cosa, que hem de fer coneixement i hem de fer que aquest coneixement sigui vàlid per fer coses, no? Què pensava ell sobre com seguiria funcionant els ecosistemes? No ho sabem, però actualment fem moltes solucions, algunes de les quals potser són de pala i escombra, algunes passen per canvis més profunds com canviar la manera de consumir, per exemple, no? O canviar la manera de consumir energia en general. Sí? Però l'altra manera que tenim també és de sortir al carrer. Aleshores, Margalef sempre deia que estava bé que hi hagués gent que sortia al carrer. Què els diria actualment als de Fridays for Future, als estudiants? No ho sé. Potser els diria que està molt bé que vagin a fer soroll, potser els diria que estaria millor que estiguessin a l'escola formant-se per tenir més coneixement de causa i que fessin la vaga a la tarda, no ho sé. Potser els diria que fossin reivindicatius i fessin analogies més bèsties com aquesta de l'arrossegament, però simulant l'arrossegament en un ecosistema terrestre, per exemple. O potser senzillament els diria que anessin al bosc a donar-se caps contra l'arbre, com ell deia, o a abraçar-lo o a buscar bolets. Moltes gràcies. La meva petita anècdota. Per donar testimoni del compromís del Margalef amb el territori, quan el president Pujol li va donar l'any 2003 la medalla d'or a la Generalitat, en Margalef li va dir: us agraeixo moltíssim aquesta medalla, president, però us he de dir que heu trinxat el país amb les infraestructures tal com us heu fet. Resposta del president Pujol, que és la resposta de molts polítics: us escolto molt bé, doctor Margalef, però seguirem fent el túnel de Bracons per la Vall d'en Bas. Agraeixo moltíssim la presència aquí de les familiars de Margalef, de la seva neta, també de les seves filles, de la Montse Vall Mitjana, dels científics com Josep Maria Giri, del Narcís Prat, del Francesc Peters, del Josep Pemeles. Jo els agrairia, per tancar l'acte, que un de vostès puguin dir alguna cosa. Sobretot Pemeles en representació, o el Narcís. Premi Ramon Margalef. No tinc gaire res a dir, però sé que puc fer una mena de resum del que he vist aquí. I sobretot pujo aquí perquè jo li tinc una gran estima, com he repetit un milió de vegades ja. I l'únic que podria fer, perquè no tenim temps, ens hem allargat molt, és resumir això i clarament en dos termes. Fascinació per una persona sàvia i estima per una persona bona. I fascinació per una persona sàvia que cada dia ho notem. Jo em passo la vida, ho sabeu molts, per aquestes universitats i centres de recerca del món. Allà debatem quins són els temes que importen, per exemple, ara les fronteres planetàries. I avui hem vist aquest reportatge que ens parla de les lleis, aquelles que no pots, només uns dintells que no pots passar, la senzillesa. O l'altra cosa que us puc dir, perquè ja veig que m'allargo, és en aquestes reunions, què faig jo? Quan arribo la nit, em miro aquell llibre d'ecologia que també ha sortit aquí i és tot...
I ara nosaltres tenim les eines del satèl·lit, del machine learning, totes aquestes grans tecnologies, i calculem la productivitat de la Terra, la productivitat de les regions, la productivitat dels biomes. I jo repasso aquest llibre que vaig veure l'any 75-80 quan vaig arribar a Barcelona i té uns números molt similars. Un senyor que ho va fer-ho amb aquell embut. O sigui, és una persona sàvia com no n'he conegut gaire, i això que me'n trobo molts que se'n pensen que en són de savis en aquest món. I aquest és el missatge, savi, fascinació, que és la que sentim tots els que vam conèixer i tots els que hem vist la seva obra, i l'altra persona bona. No podia deixar-vos de dir-vos això, perquè jo vaig tenir la sort de ser un doctorant seu i el veia cada dia, i era humil, com ha dit en Joan. Era humil, però humil de veritat, perquè se n'adona compte de la poca cosa que és tot això. I de fet ho ha dit en aquesta entrevista que li han fet. O sigui, savi, fascinació per aquesta saviesa i una estima enorme per una persona bona, com també s'ha vist en algunes de les cartes que va escriure per la Maria. I bé, tot això va ser el resum de sentir aquesta jornada, i us agraeixo que ho hagis fet, que hagi organitzat això. Ho faig en nom dels seus deixebles, en nom dels seus amics, i en nom de la comunitat científica internacional, que, com s'ha dit aquí, amb el temps apreciarà cada vegada més la saviesa que hi ha en cada un dels seus escrits. Gràcies, molt amable. Narcís, per favor, ja per acabar, Narcís, unes paraules. És que en realitat tots podríeu estar aquí dalt. Jo només, poder, una cosa que no s'ha tractat gaire és margalar l'equació aquesta de població i energia i afegir una altra cosa, que era informació. I llavors això ho fèiem amb ecosistemes, el plàncton i el bentos, però també ho fèiem amb els humans, l'home ric que explota l'home pobre. I per tant, això ho explicava una i altra vegada. No? I tenia molta preocupació per això. El problema que tenia ell és que quan se n'havia preocupat i havia anat algun polític i l'havien enredat i havia anat a algun lloc, al final tenia la sensació que perdia el temps. És a dir, per ell el temps era molt important. I quan el portaven a una reunió i una altra, i al final no sortia res, llavors ja, quan anava i venia algun polític, moltes vegades sortia al passeig i deia al Joan Armengol, escolta, ha vingut aquest, ateneu-lo, no? Perquè ja us xerrava a vosaltres. I es dirà, i per això, d'alguna manera, potser no va tenir aquest protagonisme tan... Perquè tenia, o sigui, d'alguna manera molt fatalista, ja sabia que allò acabaria malament, com el Pujol. Això. El públic ho va dir moltes vegades, però Maragall, per exemple, li tenia molt apreci, però també al final deia, sí, ha fet moltes coses, no sé què, però al final els dic, el que els dic no ho fan. I d'alguna manera va perdre una mica la fe, si és que en tenia mai, molts polítics, no? I una mica això. Gràcies. Ja n'hi ha prou. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la vostra presència. Crec que han estat tots vostès magnífics. Davant de la crisi ecològica, una última paraula del doctor Margalef. També pedagògicament, l'amor és preferible a fer por. Moltes gràcies i molt amables. Bona nit.